Bé, doncs, anem a encetar aquesta sessió d'aquesta jornada que teniu sobre la tecnologia 5G, casos d'ús d'aquesta tecnologia, l'aplicació d'aquesta tecnologia a l'administració, a les ciutats. Per la meva banda, em dic Ramon Ferrús, soc professor de la UPC, de la Politècnica de Catalunya. Estic al Departament de Teoria, Senyal i Comunicacions, en l'àrea de comunicacions mòbils, i us faré la primera sessió d'aquesta jornada, que es tracta de fer una aproximació tecnològica al sistema 5G. Sí, per la meva banda, doncs, faré més a mode introductori una descripció del que són aquestes tecnologies, dels conceptes bàsics en quant a serveis que es poden proporcionar, capacitats que tenen aquestes tecnologies, elements de les que estan formades, les peces del sistema 5G, en quin espectre estan desplegades aquestes xarxes, quin és l'estat actual de xarxes, dispositius, etc. De forma que després, quan crec que és demà que teniu les següents sessions de casos d'ús i de també veure a nivell de la Generalitat, doncs, les diferents accions que s'impulsen amb el 5G, doncs, que a la base tecnològica la tinguéssiu mínimament coneguda, i això us ajudi a la comprensió dels diferents casos. També comentar que aquest material de la jornada d'avui el tindreu disponible juntament amb el vídeo de la gravació. Respecte al material, us indico que és un material extens, és a dir, són 55-56 transparències que hi ha, que les cobriré ara amb aquesta sessió de 2 hores. El tema de tenir aquí aquest material extens no és perquè veureu que hi ha molts detalls que algun d'ells em saltaré durant la descripció, perquè aniré posant, diguéssim, l'èmfasi als punts que crec que són més rellevants de destacar. El que passa és que, com a les sessions aquestes assistiu gent que podeu tenir formació molt variada, alguns a lo millor coneixereu poc d'aquestes tecnologies i tindreu formació en altres àmbits, altres a lo millor ja teniu un bagatge en telecomunicacions o en informàtica i ja, doncs, us agradaria saber més detalls ja. Doncs, el material, diguéssim, està pensant més per a tenir això, un nivell de detall més ampli. Jo després, amb l'explicació, m'intento centrar en els aspectes més bàsics, però al final de cada sessió, avui la sessió de 2 hores, farem més o menys 50 minuts, després 10 minuts de preguntes-respostes, un descans, i a la següent hora, doncs, el mateix, fem una sessió d'exposició i al final fem preguntes-respostes. Si durant l'entremig teniu també alguna pregunta a fer, jo em deixo obert, diguéssim, l'eina aquesta de preguntes-respostes, me la feu, jo paro la descripció, intento donar resposta al moment, a la qüestió que es plantegi. Més que res perquè, a veure, si veieu que d'alguna slide hi ha algun punt que passo molt per sobre i hi ha algun detall a la transparència que veieu que no comento, però que en sabeu d'allò i voleu algun aclariment, m'interrompiu sense problema i anem a comentar aquell punt. Igual que si hi ha algun altre punt que no està a les transparències capturats i veieu que en algun moment, doncs, va bé exposar-lo i que es pogués donar alguna explicació addicional sobre aquell tema, doncs també utilitzeu aquesta eina de les preguntes i jo ho miro de tenir en compte. Bé, doncs, sap greu, no us puc sentir, per tant, estic com una miqueta a cegues, sol veient la presentació i el meu vídeo, però això, qualsevol cosa, doncs, a través de preguntes-respostes, em aneu, feu les vostres interaccions. Anem ara, són ara i 38. La primera sessió s'acabaria, doncs, això, a la 1:30. Intentaré jo ara fins a això, fins a la 1:20 o així,
vaig fent l'explicació de forma continuada i deixem al final doncs, aquests 10 minutets per preguntes i respostes i després ja farem un descans. Bé, doncs, comencem. Els punts que veurem amb aquesta sessió els teniu aquí indicats. Primer, a mode introductori, veurem una explicació sobre el que són les generacions de sistemes de comunicacions mòbils i un repàs ràpid del que ha estat l'evolució des dels sistemes de primera generació fins a la cinquena generació. Després, amb el següent punt, deixeu-me posar el cursor. Bueno, crec que veig que aquí. El segon punt, entrarem a veure més en detall quines són les motivacions, els motius doncs, que porten a la necessitat de la cinquena generació. Després veurem escenaris d'ús d'aquestes tecnologies per entendre millor les noves capacitats que s'han introduït en el 5G, a què obeeixen, a quins tipus d'escenaris d'ús van enfocades. Després entrarem en aspectes ja també més tècnics en quant a aquests sistemes, quina arquitectura tenen, en quant a quines són les peces que tenen aquestes xarxes, les tecnologies de base per a aquestes peces i després farem una revisió de les capacitats, de les features, dels trets més rellevants en termes de funcionalitats que proporcionen aquestes xarxes. Aquí parlarem d'aspectes com, a lo millor ja us sonen el tema del network slicing, és a dir, el particionat de xarxa, o la computació a l'extrem, l'edge computing, o les noves interfícies New Radio, etc. Després, al següent punt, veurem aspectes d'estandardització. Per veure més que res per a que tinguéssiu constància també d'aquests sistemes, cada quan es van generant noves actualitzacions dels estàndards, amb quina freqüència, quina és com s'organitzen aquestes noves versions i quines són les versions actuals ja finalitzades i les que estan en desenvolupament. I també parlarem de les bandes de freqüència, que al final l'espectre, diguéssim, és l'actiu bàsic d'aquestes xarxes, les freqüències a utilitzar. Doncs també veurem quina és la situació actual, quines bandes de freqüència s'han destinat per la 5G i quines d'aquestes bandes s'estan utilitzant. I a l'últim punt, doncs ja una mica per concloure la visió d'aquesta aproximació tecnològica al sistema 5G, doncs veurem la situació actual des de la perspectiva de nombre de xarxes que hi ha en desplegament, tipus de terminals que hi ha en el mercat i també prestacions que es tenen d'aquestes xarxes per veure quines velocitats s'aconsegueixen, quines penetracions hi ha d'aquestes xarxes. Bé, ens movem ja al primer punt, generacions de sistemes de comunicacions mòbils. I aquí, més que res, es parla de generacions de sistemes perquè per fer referència a la evolució continuada que han tingut aquestes tecnologies des de que es van començar a desplegar durant els anys 80. De fet, actualment, les xarxes de comunicacions mòbils, en el seu conjunt, ja constitueixen la plataforma tecnològica més gran que s'ha construït. O sigui, la cobertura de les xarxes mòbils actualment ja arriba a més del 95% de la població, que no del territori, no? Sinó dels llocs on la població habita, el 95% d'aquests llocs estan coberts. De fet, el 95%, això són dades de la ITU i són dades que refereixen a xarxes 3G o superior. La cobertura del territori
és una altra cosa. És a dir, en zones on no hi ha les poblacions, doncs aquí la cobertura està bastant distant dels nombres aquests. En temes de subscripcions, en número de subscripcions, ja hi ha més de 8.000 milions de subscripcions al món. Això és superior a la població mundial. La població mundial fa poc ja es va superar la barrera dels 8 bilions, dels 8.000 bilions. Per tant, ja hi ha més nombre de subscripcions que gent al planeta. I en termes, això serien subscripcions, i tenint en compte que moltes persones tenen més d'una subscripció. I en temes de usuaris d'aquestes xarxes, el nombre ja supera els 6.000 milions. De fet, doncs, realment la tecnologia mòbil és una tecnologia molt pervasiva en aquest sentit. I durant els anys 80, que es despleguen les primeres xarxes, el que ha passat és que la tecnologia ha anat millorant i cada aproximadament 10 anys han hagut canvis tecnològics rellevants. O sigui, la tecnologia evoluciona de forma continuada i, com veurem més tard, amb les versions que es van fent des dels organismes d'estandardització, doncs cada un any i mig, 2 anys, hi ha noves versions de l'estàndard. Per tant, el ritme d'evolució és més ràpid que no aquestes franges de 10 anys. El que passa és que aquesta evolució, diguéssim, més continuada, és una evolució més incremental. En canvi, quan parlem de generacions, és perquè ha hagut un canvi bastant disruptiu en aquest procés d'evolució tecnològica. I en aquesta transparència intento resumir, diguéssim, quins són aquests canvis més disruptius que han hagut en aquest procés. Així, durant els anys 80, les xarxes que es despleguen són xarxes analògiques, que les comunicacions encara no tenen res de tecnologies digitals. Es fan servir modulacions de freqüència, de FM, per enviar la veu. Són xarxes pensades exclusivament per serveis de veu. És telefonia mòbil, telefonia purament. I, de fet, enguany es van complir 50 anys des de que el 1973 aquest senyor, Martin Cooper, un enginyer de Motorola, va fer la primera trucada de proves amb un telèfon, diguéssim, celular portàtil, que és aquest telèfon que veieu aquí a la foto, que és un Dynatac de Motorola, que va ser el primer prototip aquest de telèfon mòbil. Aquest telèfon va sortir al 73, el prototip, no es va comercialitzar fins al 83. Per tant, enguany feia 50 anys de la primera trucada amb un prototip d'aquest telèfon i 40 anys de la comercialització d'aquest telèfon. I aquest telèfon, això perquè ens féssim també una idea, era un telèfon que pesava de l'ordre d'un quilogram, era un telèfon que tenia una autonomia d'una hora, era un telèfon que tenia una mida, una alçada amb l'antena extensible de 30 centímetres i era un telèfon que en cost actual hagués costat 10.000 euros. Per tant, bueno, era un telèfon que en aquell moment bueno, és un element disruptiu perquè fins que no surt aquest tipus de telèfon, més que res, els telèfons eren telèfons que s'anomenaven de maleta, és a dir, molt més pesats que aquests, i també hi havia telèfons per instal·lacions en cotxes, però, diguéssim, allò era la telefonia mòbil, més pensada per a... Bueno, o l'equipament d'usuari era equipament encara molt pesat. Però, bueno, això, diguéssim, és el punt de partida, no? que també doncs, deixa entreveure les possibilitats i usos futurs d'aquesta tecnologia que ràpidament doncs, va fent-se entrada en el mercat.
I això és el que d'alguna forma condueix a la segona generació de comunicacions mòbils, que aquesta es desplega durant els anys 90, i el tret disruptiu d'aquesta tecnologia va ser la digitalització. Aquí és quan tecnologies digitals ja entren en joc. Aquí tota la transmissió-recepció de la part de la comunicació ja es fan modulacions digitals. Aquí és quan estàndards com el GSM es defineixen. El GSM es va definir per un organisme d'estandardització europeu. Amb el GSM, Europa va estar, diguéssim, a l'avantguàrdia d'aquesta tecnologia, amb empreses que avui encara són capdavanteres, com Nokia, com Ericsson, que van entrar o van començar, diguéssim, a entrar en aquest sector en la segona generació. I de fet, l'estàndard 2G encara és un estàndard en ús actualment. Les xarxes 2G encara estan en funcionament en molts països. Ara han començat a anunciar els operadors que les començaran a tancar, perquè ja els usos de la 2G, doncs ja, diguéssim, estan ben suportats amb les posteriors tecnologies. I aquí un apunt que vull fer és que també la tecnologia 2G, que es comença a desplegar als 90, també és una tecnologia que, respecte a la 2G que tenim actualment, també ha patit canvis. O sigui, quan parlem de tecnologia 2G, és cert que surt als 90, els trets principals d'aquesta tecnologia s'han mantingut, però la tecnologia 2G també ha anat evolucionant durant tot aquest temps. Vale. I, de fet, ara faig un comentari sobre la pregunta que veig aquí al chat. I la tecnologia 2G, de fet, és una tecnologia que també el seu ús principal era per veu, però ja incorpora alguns elements de transmissió de dades. Per exemple, els SMS surten amb la 2G, i la 2G també incorpora inicialment capacitat per fer trucades de dades de baixa velocitat. Estem parlant de 10 kilobits per segon. I posteriorment el 2G incorpora també capacitat per connectar-se a internet a velocitats més elevades. Però sempre estem parlant de l'ordre de 50-100 kilobits per segon, aquests ordres de magnitud. I les tecnologies que han anat evolucionant el 2G són conegudes com l'Edge. La tecnologia Edge, quan ens connectem amb un smartphone a internet, tenim mala cobertura de 3G, 4G, i l'smartphone encara fa servir 2G, veurem que ens apareix aquesta lletreta E per indicar que s'està fent servir 2G, concretament les extensions, les millores Edge per la connectivitat de dades. Bé, doncs, després, la tercera generació surt als anys 2000, o es desplega comercialment als anys 2000, i aquí la principal característica de la tercera generació és que va intentar ser una plataforma que, a part de la veu que donava 2G, que la mateixa plataforma també ja estigués pensada per suportar millor les dades. O sigui, 2G estava pensada principalment per suportar veu, i les dades van ser una més a més, un afegit. Però com la tecnologia estava dissenyada per veu, posar les dades, doncs, tenia tota una sèrie d'inconvenients. El 3G és una tecnologia nova. El 3G està basada en tecnologia CDMA. El 2G era en tecnologies TDMA. El 3G fa canvi de tecnologia per a que sobre el mateix canal ràdio es pugui suportar les dues coses, veu i dades. I aquí al 3G, l'estàndard o un dels estàndards que es van fer va ser l'UMTS, que són les xarxes que tenim també actualment. Quan parlem de 3G, a Europa i a molts països, parlem de l'estàndard UMTS. I també les xarxes 3G també estan arribant al seu final de vida.
I inclús, i ara responen una de les preguntes que hi ha al xat, inclús alguns operadors estan apagant abans ja les xarxes 3G que no les 2G. Perquè en 2G encara tenen molts dispositius de sensors, dispositius diversos, senzills, que encara estan utilitzant la xarxa 2G. I primer hem d'aconseguir que aquests dispositius s'acabin migrant a tecnologies d'internet de les coses amb LTE abans de poder desconnectar la xarxa 2G. És a dir, que ara estem en aquell impàs que ja els operadors comencen a tancar les xarxes 2G i 3G i veiem que inclús alguns operadors primer tanquen 3G abans de posar-se amb el 2G. I responent també una altra pregunta, que quan hem mencionat tecnologia Edge, no té res a veure amb el navegador de Microsoft, és el Edge fa referència a les millores de la tecnologia 2G per transmetre dades. Val, doncs això ens trobem fins als anys 2000 amb aquestes tecnologies desplegades i després a la dècada dels 2000-2010 és quan es comença a desplegar la quarta generació. I aquí, la quarta generació, el canvi fonamental és que en quarta generació es fa un altre replantejament de la interfície ràdio i s'aposta per una altra tecnologia nova que no és la CDMA, perquè d'alguna forma es veu que encara que el 3G va ser una aposta per posar dades, a més de veu, i amb el 3G aconseguir tenir internet al mòbil. És a dir, la visió del 3G era anem a portar internet al mòbil, però diguéssim que el 3G va quedar curt en la seva realització del que serien els serveis de dades. I en canvi el 4G, la nova interfície ràdio del 4G, que s'anomena OFDMA, aquesta tecnologia permet suportar millor els serveis de dades. I a més, la tecnologia 4G es concebeix fonamentalment per serveis de dades. I aquí hi ha un canvi molt important respecte a com se suporta la veu, que en 4G inclús el servei de veu es considera o es simplementa com un servei de dades. Això veurem algun detall més endavant, però la idea és que les xarxes 4G acaben sent, són xarxes realment de connectivitat IP. El que et dona la xarxa 4G és connectivitat. I a sobre d'aquesta connectivitat, tu pots fer servir la connectivitat per tenir l'accés a internet, a contingut divers, i també fa servir la connectivitat per als serveis de veu, de forma que els serveis de veu acaben sent solucions de veu sobre IP, ben integrats amb la xarxa, perquè hi ha totes unes interaccions que s'han de polir, però al final, en 4G, és quan comences a tenir solucions de veu sobre IP. Amb les anteriors tecnologies, la veu encara se suporta en mode circuit. Encara hi ha trucades que tenen recursos dedicats per fer la veu. Això amb el 4G ja canvia. El 4G, nova tecnologia per a la interfície ràdio, molt més adequada per a la transmissió de dades i a part ja la veu ja se suporta amb solucions de veu sobre IP. De la quarta generació, l'estàndard de quarta generació és el LTE. És a dir, moltes vegades això dels estàndards, el que hem de fer el mapping és en què en segona generació van haver múltiples estàndards, encara no hi havia una convergència clara en tot aquest sector de les comunicacions. En 2G hi havia diversos estàndards, però el més rellevant va ser el GSM. En tercera generació, el nombre d'estàndards es va reduir. És a dir, hi havia una convergència més gran ja entre la indústria d'aquest sector, però encara hi havia dos estàndards, diguéssim, dominants, l'UMTS i l'estàndard CDMA 2000. L'estàndard CDMA 2000 era impulsat per indústria nord-americana. I en quarta generació, per primera vegada, es va aconseguir que tota la indústria a nivell mundial convergís amb el mateix estàndard. O sigui, hi ha, diguéssim, un únic estàndard actualment en utilització massiva per la quarta generació, que és l'estàndard LTE. I
amb aquesta, i diguéssim, i ara actualment les xarxes 4G doncs estan, diguéssim, al punt màxim d'explotació. I ara, en la dècada dels anys 2020 que hem entrat, doncs ara és quan ens trobem amb el desplegament de la cinquena generació. Que la cinquena generació, ara aquí ja veurem els detalls amb aquesta presentació, però bàsicament la cinquena generació dona continuïtat al que és la quarta generació amb el servei de la banda ampla mòbil, internet al mòbil, amb més capacitats, més velocitats, millorar les latències. Aquesta és una via de millora del 5G, però el 5G també pretén arribar a molts altres escenaris d'ús, com escenaris més per a serveis de IoT, desplegaments de xarxes en sectors industrials, el cotxe connectat, etc. Aquests són els punts que anirem veient a continuació. I per a l'estàndard per donar solució al 5G, s'ha definit un nou estàndard que s'anomena New Radio. L'NR és un nou estàndard de comunicacions per les interfícies 5G. Però també important tenir en compte que 5G no és sol New Radio, sinó que la interfície LTE també es segueix millorant per satisfer les prestacions que s'han marcat com a requisits amb el sistema 5G. Per tant, 5G, de fet, és una combinació d'aquesta nova interfície New Radio, però també d'una evolució de la interfície LTE. Vale, doncs això per tenir aquesta visió d'evolució continuada i generacions de comunicacions mòbils fins a la situació actual, la 5G. Anem a veure ara en més detall, perdoneu, que m'havia deixat aquí un punt rellevant, i és que, a veure, les dades que jo he mencionat aquí són dades que fan referència a quan aquestes tecnologies surten al mercat, es despleguen, però de forma prèvia amb això, més a nivell de recerca i de desenvolupament tecnològic, doncs aquestes tecnologies es comencen a coure, pensar, uns anys abans. Així, el que és la tecnologia 5G que es desplegue ara, doncs ja durant la dècada anterior era objecte de recerca. Doncs ara el que ens està passant és el mateix amb la tecnologia 6G. Ara ja a nivell de recerca, a nivell de programes de finançament de recerca, doncs ja es parla del 6G. I amb la perspectiva de que els sistemes 6G seran aquells sistemes que el seu desplegament comercial es preveu més en la dècada dels anys 30. Bé, doncs amb això anem ara a veure algunes de les motivacions que porten a l'evolució, a la concepció d'aquests sistemes 5G, que aquí estan recollits amb tres grans punts. Un primer punt és donar resposta a la contínua increment de demanda que hi ha per dades en mobilitat. I això ho podem veure amb aquest gràfic que teniu aquí representat. Perdoneu, que estic aquí amb les preguntes i respostes. Vale. Aquest gràfic que veieu aquí no són prediccions. O sigui, això són dades de consum de tràfic sobre xarxes actuals, i veu que les barres representen la quantitat de dades que aquestes xarxes mòbils cursen per mes. En termes absoluts, veieu aquí l'escala en vermell, estem parlant d'una unitat que s'anomena exabytes, que un exabyte és un bilió de gigabytes o un milió de terabytes. Val? Doncs, veiem que, sense entrar ara primer en les dades, veiem que amb els últims anys veiem que hi ha aquest increment exponencial del consum de dades. I la línia aquí que veieu continuada, això representa l'increment
any anual. I anant més al detall dels números que apareixen aquí, veieu que aquests increments anuals doncs, es situen en rangs del 50%-40%. O sigui, cada any que passa tenim un increment d'un 40% més de dades cursades per aquestes xarxes. Mirant l'últim any, veiem que l'últim quadrimestre que hi ha dades del quadrimestre 3 de l'any passat respecte al quadrimestre 3 de l'any anterior, veiem que quasi s'han doblat el consum de dades. Des de 55, aquí hi ha una errada, de 55 exabytes a 108 exabytes. Això representa més de, en mitjana, és a dir, per posar més en referència què són aquestes dades, aquests 100 exabytes agregat, si això dividim pel nombre de subscriptors que utilitzen smartphones per connectar-se a aquestes xarxes, surten unes mitjanes de 15 gigabytes al mes. El 15 gigabytes al mes sí que és una dada que crec que podeu comparar si teniu idea del vostre consum mensual amb aquestes tecnologies. I bueno, potser molts de vosaltres esteu per sota, però potser molts esteu per sobre d'aquestes dades de 15 gigabytes. Doncs aquesta és la mitjana mundial, 15 gigabytes. Hi ha regions que encara els consums promitjo són superiors amb aquestos. Per posar-nos en perspectiva, aquest increment de dades se li ha de donar resposta. Aquí hi ha un negoci, aquí hi ha uns usos, hi ha unes avantatges, hi ha uns costums que estem agafant tothom amb l'ús d'aquestes tecnologies i això va increixendo. Per tant, necessitem tecnologies més eficients, necessitem més espectre, necessitem més estacions de base, més desplegament, per, si volem seguir, donar resposta a tot això. Després, també una altra dada, que és que darrere de tot aquest consum de dades, si analitzem realment aquestes dades d'on provenen, de quines aplicacions, més del 70% és vídeo, contingut de vídeo. Això vol dir contingut de plataformes, per exemple, tipus streaming, com Netflix, YouTube, HBO, aquest tipus de continguts que es monitoritzen, en aquest cas és aquest tipus de continguts sobre xarxes mòbils, o bé amb l'smartphone, o bé amb tablets. I també aquí hi ha tot el contingut de vídeo de xarxes socials, que sigui el TikTok, Instagram, el Facebook, sobre dispositius mòbils. Però més del 70% és contingut de vídeo. Consum actual. Anem a veure projeccions. I en termes de projeccions és que si al 2022 estem en dades de consum de 100 exabytes agregat, les projeccions apunten a més de 400 exabytes d'aquí pocs anys. Això és aquests increments anuals encara de l'ordre de 30-40%. I d'aquesta figura també us vull fer, veieu que a part del que és els valors aquí absoluts, proporciona una informació addicional sobre l'impacte que 5G o quina proporció d'aquestes dades es preveu que es cursin sobre 5G o sobre tecnologies prèvies, que són els colors que teniu aquí indicats. I veieu que el color aquest més groguenc doncs fa referència al consum de dades sobre xarxes anteriors, 4G anteriors, on veieu que aquí encara és el gruix més important, el 2022, i veieu que després la resta ja és consum sobre 5G. Veieu que el consum sobre 5G doncs va agafant rellevància i el consum sobre les altres xarxes doncs haurà un moment que anirà de baixada. I també notar aquí que en el consum sobre 5G s'ha separat entre el que és el cas
més comú, que és el 5G amb dispositius mòbils, smartphones, sobre un cas que va, diguéssim, en augment, no per igual a tots els països, i que és el tema d'utilitzar el 5G per donar internet fixe a les cases o a oficines. És a dir, en lloc de tenir fibra, en lloc de tenir cable, tens un router 5G a casa, per és un router fixe per connectar-te a la xarxa per tenir accés a internet o serveis de televisió, però en lloc de fer servir fibra, fa servir ràdio. Aquests casos d'ús encara són, en nombre de subscriptors, és limitat, però en nombre de consum de dades és important, perquè és el mateix consum que podem tenir en fibra a casa comparat amb el consum sobre la xarxa mòbil. El de fibra pot ser molt més elevat i per això aquests usuaris tenen un pes important amb l'agregat de les dades. Però, diguéssim, això en lila faria referència a les sigles aquestes, FWA, venent del Fixed Wireless Access. Seria accés, diguéssim, a internet fixe, perquè el terminal d'usuari és fixe, però fa servir ràdio. Bé, i per complementar això, aquí teniu algunes dades addicionals del que seria aquest consum previst de gigabytes al mes. Sí, aquí ve un comentari. Aquesta tecnologia és la que ens vol posar Telefònica als que vivim allunyats dels pobles. Doncs pot ser una de les opcions tecnològiques aquesta tecnologia del 5G sobre ràdio. Bé, doncs, en tema de consum agregat, veieu que això, al 2022, doncs, estem amb aquests consums mensuals que varien, per exemple, a Europa està més al voltant dels 19 gigabytes per mes i s'espera que el 2028, si aquestes projeccions es materialitza, doncs que s'hauran arribat a superar els 50 gigabytes mensuals de consum de dades. Per tant, això, si aquestes projeccions necessiten de millors xarxes per la seva realització. Bé, i un altre punt, si i el contingut de tràfic de vídeo en aquestes dades doncs, segueix en augment. Si ara hem dit abans que és del 70% actual, doncs es preveu que això vagi augmentant i superi inclús el 80% d'aquí uns anys. Bé, doncs aquest era un punt. Per què 5G? Per donar resposta a aquesta demanda. Però 5G també el que porta és nous serveis i això és el que està inclòs, diguéssim, il·lustrat amb aquesta slide. Sí, el 5G ve amb noves capacitats de tasses de transferència de dades. Es poden fer transmissions més ràpides per la interfície 5G. I això és el que habilita també doncs, nous formats, que si vídeo de més resolució, que si components de vídeo en 3D, que si vídeo immersiu. Però el 5G, a més de més velocitat, també permet reduir latències, el temps de resposta de la xarxa. I això doncs, comporta altres aplicacions més amb l'àmbit de la realitat virtual, realitat augmentada, realitat mesclada i tots aquests termes de realitat virtual augmentada, tot això es sol conèixer amb un únic terme com realitat extesa, extended reality, XR. Fa referència a totes aquestes aplicacions que ja comença a haver alguna cosa però que justament es preveu que vagin en augment conforme aquestes xarxes doncs, tenen més aquestes capacitats. Les preguntes que em aneu fent sobre 5G en zones rurals i això, si de cas, al final, a la part de qüestions i respostes, li posem una miqueta més d'atenció.
Bé, i després també en aquesta línia d'interactivitat, de millor interactivitat, doncs també hi ha tot el tema de videojocs en línia o videojocs al núvol, que també és un sector que es preveu que vagi prenent més rellevància. De forma que realment, bueno, això el que faria seria eliminar, no?, les videoconsoles i que es pogués accedir a aquests jocs des de qualsevol dispositiu amb solucions més tipus streaming, de forma que el processat del joc realment es fa al núvol i el dispositiu bàsicament el tens per a fer la interacció amb l'usuari, però no tot el processat. El processat del joc no es fa al dispositiu de l'usuari. Bé, doncs, 5G habilita, ajuda a aconseguir tots aquests casos que, d'altra banda, també poden contribuir a l'increment de dades que veiem abans. I després hi ha un altre component, un altre motiu, que aquí l'he identificat per separat, perquè crec que també és un dels motius més rellevants que estan impulsant el 5G, que han motivat el 5G. I és que, a diferència d'anteriors tecnologies, que mòbils, que bàsicament s'han dedicat a desplegar grans xarxes públiques per part dels operadors per donar serveis als consumidors o a empreses, però que necessiten serveis en mobilitat i que amb aquestes xarxes públiques és suficient, amb 5G aquí hi ha un canvi molt important, que és que es veu el 5G no sol com una tecnologia per desplegar aquestes xarxes públiques, sinó també com una tecnologia per fer desplegaments privats que puguin donar resposta a necessitats més específiques en determinats sectors. I aquí, per exemple, veiem, aquí teniu una il·lustració sol de possibles sectors on el 5G o xarxa 5G tenen cabuda. I aquí, bueno, entre ells, es menciona més desplegar 5G en instal·lacions industrials, en fàbriques, de forma que cadenes de muntatge, si necessiten comunicació entre els elements, doncs que en lloc de solucions cablejades, aquestes comunicacions es puguen fer amb solucions ràdio. I que per muntar aquestes solucions ràdio, que no necessit que hi ha tecnologies, diguéssim, específiques per fer això, però són tecnologies que, com són tecnologies molt nicho, que sol van dedicades a aquest sector, el fet de posar-hi 5G en aquest sector fa que puguis reaprofitar tota la base i tot l'ecosistema del 5G. És a dir, la comunicació en si, el xip de comunicacions, no tens per què reinventar-te'l per donar resposta a una comunicació en una xarxa pública o bé una comunicació en una xarxa privada que va dedicada a uns usos completament diferents. O millor, el xip en si serà el mateix. El Qualcomm o el MediaTek que produeixi el xip et donarà el mateix producte. El que passa és que després el terminal amb què utilitzaràs aquest xip, les característiques d'aquest terminal, això sí que pot ser completament diferent. Haurà una feina d'adaptació. Però el tema és que molta component de base de la tecnologia la pots reutilitzar. No has de reinventar la tecnologia de comunicacions en cadascun d'aquests sectors. Per tant, això és la idea de anem a aprofitar tota la millora que estan patint les tecnologies 4G, 5G, principalment estara, motivades per aquesta, diguéssim, per el seu ús comercial en el sector, diguéssim, dels usuaris particulars. Anem a aprofitar tot aquest tiratge que té aquesta tecnologia per també donar resposta a necessitats en altres sectors. I aquí està això, el que comentava, sectors industrials, en el sector de l'energia, per tota l'automatització de la xarxa elèctrica, per donar resposta a les necessitats actuals que tenen de supervisió, monitorització d'aquestes xarxes,
però també a tots els reptes que els hi venen per davant, que sigui amb l'autogeneració d'energia, que sigui amb el vehicle elèctric. Amb això les xarxes elèctriques cada vegada hauran de ser més intel·ligents, hauran de dependre també més de la interacció, de les comunicacions per fer les coses. També amb el sector de la salut, amb xarxes privades que es poden desplegar a hospitals per tenir l'equipament connectat, per fer diferents tipus de suport, l'ambulància connectada, etc. Amb el sector audiovisual i d'entreteniment, el tema de donar experiències diferents en sales de concerts, en circuits de curses, on allí l'espectador pugui assistir presencialment a l'event, perquè tingui, per exemple, unes ulleres de realitat augmentada, on pugui veure, imagineu, una cursa en un circuit de curses, que pugues veure els cotxes i pugues tenir informació sobre el cotxe que passa, de paràmetres de funcionament del motor del cotxe, la velocitat a la que va anant, etc. Això li pot donar a l'espectador una experiència addicional en disfrutar de l'event aquell. I no inclús aquest tipus d'usos, sinó pensem també els reporters que van a cobrir una notícia amb les seves càmeres mòbils, que habitualment és bastant comú encara connectar-se via satèl·lit per donar cobertura amb aquestes capacitats, doncs fer això mateix utilitzant directament les xarxes 5G, això és un altre ús, o bé l'ús del cotxe connectat, amb tot el que això comporta. I bueno, hi ha altres usos que potser també us són més propers a vosaltres, com la Smart City o comunicacions més per seguretat pública, etc. O sigui, hi ha molts sectors, diguéssim, en resum, que es poden beneficiar del desplegament de xarxes amb aquestes tecnologies. I aquest és un mercat que intenta també abarcar el 5G. I relacionat amb això, aquí teniu aquestes dades més de mercat d'una consultora, perquè també ens fem idea de les expectatives que també hi han posades amb aquesta extensió del 5G en aquests mercats. I això il·lustra bàsicament el que seria els ingressos. Diguéssim, les barres aquestes en verd representen els ingressos esperats pel negoci actual de les xarxes mòbils, ingressos dels consumidors. I les barres en blau representen els ingressos esperats per part dels operadors per a aquests negocis addicionals, que aquí estan, diguéssim, amb l'etiqueta d'industrial. I veieu que, si bé al principi encara estarà dominant la component més tradicional, es preveu que en uns anys la component del 5G privat pugui arribar inclús a superar el volum de negocis que actualment que tindrà en aquell moment la part del negoci tradicional. Per tant, hi ha moltes expectatives amb aquesta extensió de les tecnologies 5G a altres sectors que tenen necessitats de comunicacions i no han de reinventar la roda per cobrir-les. Bé, doncs amb això acabem aquest punt i ens movem al segon punt. Deixeu-me sol fer aquesta introducció i farem una parada. Aquest triangle, potser l'heu vist, anem a veure ara, diguéssim, entrar ja més amb el 5G, amb quines capacitats aporta. Capacitats des del punt de vista de prestacions i tecnologies noves. I aquest triangle, que potser ja heu vist a alguns llocs, bàsicament és una forma de representar diferents usos que té el 5G, que si pots descarregar-te o moure contingut de molts gigabytes en pocs segons, o que si pots suportar veu, la veu tradicional, o que si pots fer en una Smart City desplegaments de sensòrica diversa. O sigui, això representaria els diferents casos d'ús. I estan posats en un triangle perquè la proximitat al vèrtex del triangle indica la dependència amb un conjunt de capacitats.
I aquestes capacitats són, amb aquest vèrtex del triangle es posen les capacitats associades amb millorar la banda ampla mòbil. I en aquest sentit, el 5G es veu com, respecte al 4G, com això. El 5G és una millora de la banda ampla mòbil. Per tant, aquí, millors velocitats de connexió a internet que faciliten, doncs, això, per exemple, descàrregues més ràpides o contingut més ric. Però 5G no sol banda ampla mòbil, sinó que també en 5G es potencia molt la part de comunicacions IoT, comunicacions amb màquines, amb sensors, amb actuadors. Això és el que, amb la jerga més tècnica, es coneix com Massive Machine Type Communications. I també segurament aquí heu sentit parlar de Massive IoT, Cellular IoT, o inclús Cellular Low Power Wide Area. Tots aquests, aquests termes són sinònims per indicar usos del 5G que van pensats més a dispositius que no necessiten tantes amplades de banda ni tantes latències tan baixes, sinó que són dispositius que el que necessiten és que siguin molt baratos, o sigui, que el seu cost sigui reduït, per tant, dispositius poc complexos, i que de dimensions reduïdes i que puguin anar alimentats per piles, per inclús alguns d'ells per piles de botó, i que durin molts anys, que no hagis de canviar aquesta pila durant molts anys. Per tant, estem en un extrem completament contrari de la banda ampla mòbil, però aquests usos van en augment. Per això s'anomena Massive IoT. I el 5G com a tal també incorpora moltes millores destinades a afavorir aquests usos. I això també veurem algun detallet més endavant. I aquests usos també comentava que això no és nou tampoc del 5G. És a dir, tot el tema aquest de l'IoT ja ve també en 2G ja es pot fer IoT. En LTE també es pot fer IoT. I aquí tenim protocols com el Narrowband IoT. I el 5G, d'alguna forma, també agafa el testimoni de tot això i ho va millorant. I el tercer vèrtex del triangle, aquest sí que podríem dir que potser és més característic o específic del 5G, i és el que s'anomena Ultra Reliable Low Latency Communications, que també altres termes aquí que s'utilitzen són Critical MTC, Critical IoT o Industrial IoT. I això fa referència més a les millores que s'han fet al 5G de cara a poder reduir la latència, inclús per sota d'un mil·lisegon, i fer-ho d'una forma en què la comunicació sigui fiable igualment. O sigui, les dues coses, comunicacions fiables i amb poca latència. Però, si no, és fàcil fer comunicacions fiables, que no perdis informació, però que puguis estar 5 segons retransmitint les coses per assegurar-te que allò ha arribat, això, diguéssim, es pot fer, és relativament fàcil. El que és més difícil és transmetre 100 bytes d'informació en menys d'un mil·lisegon i tindre un 99.99% de probabilitat de que allò arribi al seu destí. És a dir, quan juntes fiabilitat en l'entrega amb latència és quan surten els problemes. I aquí el 5G també ha incorporat aspectes de millora tecnològica per satisfer això. I acabo amb aquest slide. Que és que d'alguna forma resumeix i posa algun número amb aquestes millores que el 5G, aquestes millores que ara feia referència tecnològiques del 5G, li posa alguns números en alguns indicadors. I, per exemple, el que veieu amb aquesta espècie de polígon és que aquí teniu diferents indicadors de prestacions i al polígon interior veieu quins van ser els objectius que es van marcar en el moment de dissenyar l'estàndard 4G sobre aquests indicadors. I el polígon exterior són els mateixos indicadors, requisits, que s'han marcat al moment de dissenyar l'estàndard 5G. Per a que veieu doncs, aquest increment de prestacions que
que s'ha pretès aconseguir. I potser en termes de tasses de transferència de pic, doncs veiem que es passa d'un gigabit per segon a 20 gigabits per segon. Això ho podríeu veure com a tasses, diguéssim, quasi bé teòriques, el que la tecnologia et permetria si tot va bé i tens tots els recursos allà disponibles. Potser més indicatiu és les tasses, diguéssim, pràctiques, que s'acaben veient, que són aquestes tasses que hi han aquí. En les tasses que experimenta l'usuari. I aquí estem parlant de passar de 10 megabits de promig que s'esperava tenir amb LTE, que aquests dos 10 megabits actualment s'assoleixen amb escreix, és a dir, actualment les xarxes LTE actuals estan proporcionant ja velocitats de 40, 50, inclús 100 megabits. I amb 5G es va posar el requisit d'arribar als 100 megabits de tassa promig. Això vol dir que en promig d'aquí uns anys la xarxa 5G estarà entregant velocitats promig de 500, 600 megabits. Això podria ser l'escenari habitual. Val? Bueno, això en quant a tasses, però veieu que latències també en LTE es va marcar 10 milisegons, en 5G 1 milisegon, i després també hi ha altres aspectes en quant al nombre, al volum de terminals connectats per afavorir aquest escenari del Massive IoT. Bé, per donar alguns números, alguna pinzellada d'alguns indicadors per veure aquesta ampliació en termes de capacitats. Parem ara un moment i dediquem 5 minutets a fer preguntes i respostes i després passem al que seria i fem un descans. Veig que hi ha més respostes. Val, començo per les de sota i vaig... Vale. Algú em diu, són gigabits o gigabytes i hi ha un error? No sé a quina transparència ara ens estem referint. Bueno, no sé ara on ens estem referint. Sí, quan us he parlat de consum de, quan us he parlat de consum de dades, totes les dades que li apareixen són gigabytes. I quan us parlo de velocitats de transferència, sempre són bits, gigabits. Aquí, per exemple, són gigabits per segon, no gigabytes. Volum de dades gigabytes, tasses de transferència gigabits. Després em diuen, com encaixa 5G amb les noves tecnologies Wi-Fi? Punt important. Hi ha competència. Diguéssim, Wi-Fi està evolucionant, Wi-Fi també. En termes de capacitat, Wi-Fi és molt, molt potent, tant o més potent que 5G. Wi-Fi pot ser solució per a moltes d'aquests escenaris que mencionava, però 5G també està allí. O sigui, Wi-Fi pot tenir més limitacions quan ja la cobertura de la xarxa ha de ser ja més àmplia. Imagineu xarxes que hagin de cobrir distàncies ja d'un quilòmetre, dos quilòmetres. Wi-Fi pot tenir més problemes quan és molt important la latència, quan és molt important mantenir que la mobilitat, els canvis entre les bases es faci de forma molt controlada. O sigui, les tecnologies aquestes que venen del món celular tenen molts més mecanismes de control sobre com la xarxa gestiona els recursos. Això és un avantatge sobre Wi-Fi. Però a grans trets, Wi-Fi i les seves evolucions també està allí i també cobrirà aquest tipus d'escenaris. On es trobaran Wi-Fi i 5G? Si seran, diguéssim, excloents, si hi haurà solucions mixtes. Aquí hi ha bastant, diguéssim, terreny per recórrer, però les dues les tenim allí, 5G i Wi-Fi. Vale. Després, una pregunta més de base, em diuen la latència. Què és la latència? El retard. El temps que triga. Una informació de dades. Tu has de generar un nombre de bytes amb el terminal. Quant temps triga aquesta informació està disponible a l'element de la xarxa que consumirà aquestes dades? Això seria
la latència. Val, també em pregunteu, existeix una banda lliure de llicència per explotació en 5G? Sí, 5G es pot utilitzar a les bandes que s'utilitza Wi-Fi. Això s'ha incorporat a partir de la release 16 del 5G. No tots els terminals encara suporten aquestes extensions, però això és algo que està venint. Després, a la segona hora, us faig també algunes indicacions de les possibilitats de desplegar 5G per a desplegaments privats. I una de les possibilitats són les bandes no llicenciades. Val, i, sí, i el tema del 5G, sí, aquí hi ha un comentari totalment oportú, que realment 5G per zones rurals i aquesta possibilitat d'utilitzar les solucions del Fixed Wireline Access, això és algo que hem d'entendre que com a tecnologia és una opció, però bueno, a part de la tecnologia en si, totes les consideracions que pot haver de la conveniència de seguir desplegant fibra, inclús en municipis petits, per tots els avantatges que això també pot tenir, més pensant en un llarg termini. Eh? Per tant, bueno, jo aquí tampoc no tinc massa més experiència amb aquest tipus de, diguéssim, compromisos i aspectes que poden sortir, però bueno, realment sol us volia transmetre amb això el missatge de que la tecnologia 5G permet aquest ús en prestacions que no arriben a fibra, però que són prestacions on centenars, 100 megabits són disponibles. No arribaràs al gigabit de la fibra, però tindràs varis centenars de megabits i això pot ser alguna solució, no sé si transitòria o per quedar-se, en alguns desplegaments que la fibra estigui encara uns anys per arribar. D'acord, doncs continuem aquesta segona part. Hem cobert ja els punts que teniu aquí indicats i ens anem a posar ara. Doncs aquesta part central és la més, diguéssim, tècnica. Aquí el que veurem és doncs, l'arquitectura d'aquests sistemes i algunes de les seues capacitats més rellevants. I després ens quedaran els dos últims punts d'estandardització, espectre i situació actual. Bé, doncs, en quant a també el que us he comentat al principi, aquí ja potser hi ha detalls que a molts us quedaran més llunyans, però bueno, aquí teniu el material i jo ara intento cobrir sol els punts que penso que podrien ser més d'interès. A nivell d'arquitectura, de les peces que tenen aquestes xarxes, doncs, per una banda tenim el terminal de l'usuari, això pot ser un smartphone, una tablet, però també pot ser un mòdem que va instal·lat en un cotxe, en una màquina, el que sigui. Tenim la SIM, on estan les credencials d'aquest usuari per connectar-se a la xarxa, autenticar-se amb aquesta xarxa. Després, els terminals d'usuari doncs, es comuniquen amb les antenes, amb les estacions de base. Això és el que s'anomena la xarxa d'accés ràdio, la RAN, i les estacions de base, són les antenes, que és la part de la instal·lació de la infraestructura de la xarxa mòbil que ens és més visible. També és la, diguéssim, la part de les antenes de la xarxa és la part, diguéssim, més massiva de la infraestructura de la xarxa mòbil. Aquí, més o menys, per a que us féssiu una idea, així en números promitjos, sol haver una instal·lació d'aquestes per cada 700-800 habitants. O sigui, això pot ser una ràtio habitual de quantes bases hi ha en un país. Doncs amb aquesta ràtio de 700-800 persones per instal·lació. A nivell, per exemple, estatal, espanyol, doncs els números que tinc al cap són de l'ordre de 40.000-50.000 emplaçaments. Després, a part de les antenes, doncs aquestes xarxes tenen una sèrie de funcionalitats que s'anomenen de xarxa troncal o xarxa nucli,
la Core Network. I això és funcionalitat que sol estar corrent doncs, amb uns pocs centres de processat de dades. Vale, això sí que poden ser 2-3 centres que a nivell d'un país doncs, l'operadora doncs, té distribuïts per la geografia. Aquí és allà on es fa tota la gestió dels usuaris, tota la gestió de la qualitat de servei, tota la, diguéssim, el cervell de la xarxa en quant a el cervell de la xarxa en quant als serveis que dona, estaria en aquesta part de xarxa troncal, que és la que dona ja connectivitat a fora, connectivitat a altres xarxes, connectivitat a internet. De fet, que el que és la xarxa mòbil en si, com a arquitectura, és bàsicament tot el conjunt d'antenes desplegades pel territori, més una sèrie d'ubicacions on corre aquestes capacitats de la xarxa troncal. Tota aquesta és la infraestructura de xarxa mòbil que, principalment, i això ja passa amb 4G i es continua amb 5G, tot aquest muntatge és bàsicament una xarxa destinada a donar connectivitat. O sigui, al final, el terminal mòbil, el que pot fer amb això quan es connecta a una xarxa mòbil és intercanviar paquets IP, de connectivitat IP, amb les xarxes externes a les que aquesta xarxa mòbil doni accés, que pot ser internet o pot ser xarxes privades on els operadors despleguen serveis específics, com el servei de veu. Això també, de fet, representa millor amb aquest altre component que he afegit ara, que és que la xarxa mòbil, a través d'aquesta connectivitat, permet que a la banda de terminal hagin instal·lades determinades aplicacions que parlen amb determinades aplicacions a la banda de les xarxes externes, i això és el que permet muntar diferents tipus de serveis sobre aquestes xarxes. Però la xarxa en si, el que és la xarxa mòbil, la infraestructura mòbil, el que dona bàsicament és connectivitat. A mode il·lustratiu, aquí teniu, per exemple, aquesta part de la xarxa d'accés de les antenes que us comentava, una il·lustració de que a la zona on està la UPC, al campus nord de Barcelona, això que veieu aquí al centre són els edificis del campus nord, això és Diagonal, això és el quartel del Bruc, i aquí el que veieu són, amb aquestes icones, allà on els operadors de telefonia tenen instal·lades les seves antenes, perquè us feu una idea de amb quines distàncies solen estar, 300, 400 metres, 500 metres, i aquesta és la forma de cobrir, doncs, en aquest cas, aquesta zona urbana. Aquest tipus d'instal·lacions doncs, són instal·lacions que són majoritàriament als terrats dels edificis i poden estar més o menys visibles. És a dir, cada vegada veiem més instal·lacions que s'han cobert amb aquest tipus d'estructures per a que tinguin menys impacte visual. Val, doncs això és el tipus d'instal·lacions més habituals. Això també s'anomena, amb la jerga més tècnica, desplegaments de macroceles. Macroceles. Per contrastar-ho amb el que seria desplegaments de microceles o cel·les petites, small cells. I aquí estem parlant més de instal·lacions de menys potència, que necessiten equipament més reduït i que poden anar instal·lades, per exemple, amb mobiliari urbà, com aquesta antena amb aquesta farola, o bé en interiors d'edificis, com per exemple un entorn d'oficines. I després també tenim el que serien desplegaments més específics per cobrir edificis d'oficines, però amb sistemes d'antenes radiants, o bé estadis de futbol, o bé hubs de transports, per tenir cobertura en aquest o estacions de metro,
per tenir cobertura amb aquest tipus d'infraestructures es necessiten desplegaments, diguéssim, especials, que bueno, són, diguéssim, el tipus de desplegament que es fan servir doncs, per en aquests casos. ¿Vale? Per tant, tenim aquesta combinació, no?, de macroceles, cel·les petites i aquests desplegaments específics. El que es preveu que vagi en augment amb el 5G són aquests casos de cel·les petites. Més que res perquè també veurem que en 5G incorpora la capacitat de treballar a un espectre bastant pujat en freqüència, espectre d'ones mil·limètriques, que en aquest espectre la propagació és més dolenta i fa falta desplegar bases més a prop, de forma més densa, per poder donar bona cobertura amb aquestes amb aquestes freqüències. Vale? Per tant, desplegaments típics actuals i amb 5G es preveu increment d'aquestes instal·lacions de cel·les petites. I amb tot això, amb aquest previ d'arquitectura, clar, si ara ens hem de posar a parlar d'aspectes tecnològics del 5G, realment aquí simplement teniu un llistat per donar idea de que són molts els components de 5G que, o que el 5G incorpora i ha millorat. I aquí simplement teniu el llistat. I això sí que ni és molt menys objecte del curs, però sí que us volia donar aquest missatge de hi ha moltes tecnologies que convergeixen aquí amb el 5G. I ara el que faré amb les següents slides és parlar d'algunes d'aquestes, més que res sol per tenir el concepte. Bé, doncs, vist això, anem a veure ara alguns detalls ja més concrets de les tecnologies. I un és, perquè m'heu anat fent alguna pregunta, val, me les reservo respostes ara per la part final, aquestes que estic veient aquí. Bé, en quant a tecnologia, què aporta el 5G? Doncs una de les coses que té el 5G és una nova interfície ràdio. O sigui, la forma d'interaccionar del terminal amb les antenes, amb la xarxa, aquí s'ha definit un nou protocol. Aquest protocol s'anomena New Radio. I quines diferències té respecte al protocol utilitzat en LTE? Aquí teniu recollides algunes d'elles. Per exemple, aquesta interfície, aquest esquema intenta representar el volum o el tamany de les freqüències, el tamany dels canals que utilitza l'LTE respecte al que utilitza aquest New Radio. I veiem que en LTE les comunicacions es fan amb canalitzacions de com a molt 20 MHz. 20 MHz és l'amplada de banda del canal. 20 MHz d'espectre. En New Radio es permeten canalitzacions que poden ser de fins a 100 MHz en bandes de freqüència baixes, mitjanes. I canalitzacions de fins a 400 MHz en bandes d'ones mil·limètriques. Per tant, al final, això és la mida del canuto que tens entre el terminal i la xarxa. Com més gran fas aquesta mida, més velocitat de transferència pots aconseguir. Després, també, el 5G, encara que treballi amb canals, pugui treballar amb canals molt més amplis, també permet que no tots els dispositius es beneficiaran de tenir aquests canals molt amplis. Inclús algun dispositiu, el tenir que treballar amb un canal molt ampli li pot ocasionar consumir més energia. Amb tot això, el 5G el que fa és permetre que els recursos d'un canal ampli es puguin utilitzar solament de forma parcial, de forma que les transmissions no necessàriament s'han de fer per tots els recursos, sinó que es poden fer com a divisions d'aquests recursos i els dispositius sol es comuniquen a través d'aquestes divisions. Tot això és flexibilitat que afegeix la tecnologia per poder també admetre diferents tipus d'usos sobre els mateixos canals. Després, el que comentàvem abans de la latència. Per què 5G millora la latència?
hi ha diversos aspectes, però, per exemple, un d'ells, i que potser és un element clar, és que amb LTE, la forma que té de parlar el terminal amb la xarxa, doncs aquí hi ha tot un protocol, hi ha tot, diguéssim, un patró, una forma de procedir. I en LTE, doncs, per exemple, quan un terminal envia dades, espera, i aquestes dades es poden enviar en un mil·lisegon, doncs després ha d'esperar un cert temps a que la xarxa li enviï un reconeixement conforme aquestes dades s'han rebut. I després el terminal pot enviar noves dades. O sigui, hi ha tota una operativa. Doncs en LTE aquesta operativa pot durar diversos mil·lisegons. En LTE aquesta operativa s'ha canviat i es pot fer que la xarxa, per exemple, pugui donar un reconeixement d'una informació que ha enviat el mòbil dintre del mateix mil·lisegon que s'envia. Això fa que la latència baixi, perquè tu entregues la informació i ja tens constància de que s'ha entregat i això ho pots tenir en menys d'un mil·lisegon. Per això es redueix la latència i es redueix transmetent la informació de forma fiable. Tens aquests reconeixements. I un altre element d'aquest New Radio és que també el fet de treballar amb bandes de freqüència més altes també porta a que s'exploti més una capacitat nova dels sistemes d'antenes que s'anomena beamforming o conformat de feix. I de fet, amb el New Radio és més comú tenir transmissions, recepcions que obeeixin amb aquesta il·lustració que teniu a l'slide, que bàsicament és que des de l'estació base, d'alguna forma es pot com apuntar les transmissions cap als terminals i també del terminal cap a la base. És a dir, ja no tens una antena que apunta tot arreu, una antena omnidireccional, sinó que en el seu lloc, el que tens, per exemple, en les bases, i aquí teniu una il·lustració, són antenes més complexes que internament estan formades per moltes unitats d'antena, elements radiants, que el que fa el sistema és ajustar les fases que es transmeten, en què es transmeten el senyal per cadascun d'aquests elements per poder fer el conformat de feix, per poder fer l'apuntament. I amb això s'aconsegueix, doncs, arribar més lluny i s'aconsegueix reduir interferències. Per dir, té tota una sèrie de avantatges, però també té la tecnologia per fer això, doncs, és més complexa i la gestió d'aquesta tecnologia també és més complexa. Aquests sistemes s'anomenen sistemes d'antena actius i és el que en 5G doncs, també va en augment. Aquí teniu també ara una il·lustració visual dels elements d'una instal·lació d'una estació base 5G que, de fet, aquí en aquesta instal·lació es recull. A la part central veieu el que seria l'antena 5G, que externament no es diferencia massa de les antenes 4G, que serien les que tenen aquí als costats. De fet, els tamanys de les antenes depenen més de les bandes d'operació. El 5G d'aquestes tecnologies és el que treballa amb bandes d'operació més elevades, després ho veurem. Internament, a sota d'aquesta carcassa, és allà on trobaríem tots els elements d'antena que hem vist abans, però externament això no ho veiem. A la mateixa instal·lació tenim el que són les antenes, que és la part visible, però amb armaris a prop de la instal·lació, doncs després tenim també equipament d'electrònica que conté tot el processat de protocols que per muntar les senyals que es transmeten i reben per aquestes antenes. Per tant, realment, una instal·lació d'aquests sistemes conté les dues components, la part de les antenes i aquesta part que s'anomena baseband unit. Això seria la instal·lació dels elements d'una base. Aquí veieu, mode il·lustratiu també, muntatges, per exemple, per instal·lar immobiliari urbà. Aquí tindríem una farola ja condicionada per albergar una instal·lació d'una sala petita, on aquí estaria l'antena a la part superior i aquí té aquest armariet per posar-hi la part de l'electrònica. I també ja trobem
Small cells per a 5G de dimensions més reduïdes, per exemple aquesta d'Ericsson per instal·lació en faroles, o bé aquesta altra de Samsung per instal·lació en interiors. Per tant, varietat d'aquest tipus d'instal·lacions, doncs diversa, depenent dels usos i del tipus desplegament que s'ha de fer. Després, altres elements més conceptuals de l'arquitectura. També en 5G el que es permet és que, abans us he parlat de, fixeu-vos que aquí us he fet aquesta distinció entre en una estació de base 5G té la part de les antenes i les unitats ràdio, que seria tota aquesta part d'aquí, que és més radiofreqüència, i té la part de processat de protocols, aquesta BBU. Doncs, millores no tan visibles a l'usuari, però sí que tenen impacte en l'arquitectura, és que amb el 5G s'ha fet que aquesta part de la BBU que us indicava abans, realment es pot com a fragmentar i pot córrer en diferents llocs. Podries tenir una part de les funcionalitats de BBU que corre al mateix lloc on estan les antenes i una altra part que la tens corrent a un CPD, a un centre de dades que està situat quilòmetres allunyat. I aquestes separacions es poden fer amb interfícies estandarditzades. Fins ara, tota aquesta part, diguéssim, era com més propietària. Els fabricants amb equipament per a la part d'accés ràdio, aquí tenien més, les seves solucions abastaven tots els components, des de les unitats ràdio fins a les unitats de BBU. Ara això s'està fragmentant i aquest mercat també s'està obrint a que altres empreses puguin aquí també afegir valor. Això per una banda. I per altra banda, també, part d'aquest processat de la BBU, també la tendència és que això es pugui suportar bàsicament amb software. És a dir, que no necessitis hardware específic per fer la part de la BBU. Per fer la part de radiofreqüència, sí, farà falta les antenes i hardware específic. Els amplificadors de radiofreqüència, els capçals de radiofreqüència, tot això és específic. Però per fer el processat del protocol, no necessites tenir processadors especials amb DCPs o amb elements de processat especials, sinó que pot córrer en servidors x86 com altres aplicacions. I això és el que s'anomena virtualització de funcions de xarxa, que també és un element important amb aquestes xarxes. Més elements. 5G també, a part de les millores amb la part d'accés ràdio, també porta millores amb la part de la xarxa troncal. I 5G ha definit una nova xarxa troncal. La xarxa troncal és la part on es fa tota la gestió dels usuaris. És allò on està la intel·ligència de la xarxa. I està redefinit de forma que tot això es pot virtualitzar. De forma que la forma en què aquí es van afegir i traient funcions sembla més una arquitectura d'una aplicació distribuïda que no un sistema de xarxa. S'han eliminat tots els protocols de comunicacions específics que venen més del món de les telecomunicacions, que si el diàmetre, tota una sèrie de protocols que es feien servir amb les xarxes anteriors s'han eliminat i bàsicament totes les interfícies entre aquests components són interfícies basades en HTTP. O sigui, s'assembla més ja tot això amb una aplicació de microserveis distribuïda que no a les muntatges tradicionals de les funcionalitats en xarxes mòbils. Per tant, aquí ja, bueno, tot això tampoc no és tan visible a l'usuari, però té tota una sèrie de millores de cara al seu desplegament, al seu manteniment, etc., de cara a l'operador. I, a part d'aquesta component, tota aquesta xarxa troncal ve amb noves capacitats. Una d'aquestes capacitats, per exemple, és la possibilitat de que hagin aplicacions que puguin córrer de forma més propera allà on està el terminal. Això és el que s'anomena l'edge computing. I això és el tema de que normalment, és a dir, si això no es permet, per exemple, imaginem un terminal que està connectat a un terminal a Barcelona, que està connectat amb una antena de Barcelona, però que la xarxa troncal
no està a Barcelona, imagina'm que estàs a Madrid, la xarxa troncal. Clar, si tens una aplicació que corre amb una xarxa externa, el tràfic hauria d'anar a Madrid i després d'allí hauria de sortir la xarxa externa. Per tant, tindries una latència, sol d'anar i tornar de Barcelona a Madrid, que ja no te la treu ningú. Si tu has de fer una aplicació més crítica i tens un CPD aquí a Barcelona, tu podries, d'alguna forma, encara que tinguessis la troncal, la core a Madrid, podries fer que, encara que el tràfic de senyalització hagués d'anar a Madrid, el tràfic de l'aplicació el podries d'alguna forma com descarregar i que anés entre el terminal a Barcelona i el CPD a Barcelona. De forma que la latència amb tot això redueixes. Qui diu a Barcelona, aquí a Barcelona podria ser això una instal·lació privada. Una instal·lació privada que, com a part privada, tens les aplicacions en el local, però després has externalitzat a un operador que et pugui fer tota la gestió dels usuaris, de les subscripcions. Això és la idea del edge computing, poder fer aquesta descàrrega. Després, també hi ha la idea del network slicing, que és el tema de que aquestes xarxes, com es preveu que tinguin capacitat per suportar dispositius molt diversos, doncs aquestes xarxes també han incorporat mecanismes per poder donar comportaments diferents. O sigui, ara amb aquesta xarxa, tu no sols et connectes a la xarxa, el terminal no sols es connecta a la xarxa, sinó que, de fet, és un concepte que no és en altres... seria més el concepte de xarxa lògica. Val? És a dir, tu et connectes a la xarxa de Movistar, però la xarxa Movistar podrà tenir com diverses subxarxes lògiques. O bé, dedicades a diferents tipus d'ús, per exemple, potser una xarxa lògica estarà molt especialitzada per aplicacions de baixa latència. Per tant, tot el tràfic que vagi per allí, estarà, la xarxa s'haurà optimitzat per a suportar millor aquell tràfic. I, en canvi, tindrà una altra xarxa lògica per suportar el tràfic que admeti latències més elevades. Però no sol això pot separar serveis, sinó que pot separar usuaris. Per exemple, no sé, hi haurà alguna empresa que contractarà com a paquet una xarxa lògica telefònica. De forma que el seu paquet de comunicacions podrà controlar millor la capacitat que li donen i també la qualitat que tens amb aquell paquet. És una forma de segmentar els serveis que dona la xarxa amb aquest concepte que es diu network slicing. Doncs això també ve amb la nova troncal 5G, el concepte de network slicing s'ha afegit. I altres elements, per acabar això, i aquest sí que el salto ara més ràpid de la part tècnica, també que tinguéssiu idea de que hi ha també molt desenvolupament a nivell d'aplicació. O sigui, la xarxa, el que us he dit abans, és la part de connectivitat, però també hi ha molt aspecte a nivell d'aplicació, que si aplicacions de push-to-talk, per veu, per vídeo, per dades, en diferents sectors, cotxe connectat, sector ferroviari, aquí també s'està fent molta feina per aconseguir aplicacions estandarditzades. I un altre component, que és la gestió de tot això. Al final, aquí acaben sent sistemes molt complexos, els resultats, però també els propis sistemes incorporen tota una sèrie de mecanismes per a facilitar la gestió, o sigui, automatitzar, al final, la gestió. I per això, també, amb els estàndards, també hi ha tota una component molt important que va destinada a millorar la forma en què s'obtenen dades d'aquestes xarxes, que es processen les dades i com es pot actuar sobre aquestes xarxes per a també reduir la component de gestió, que tot això pugui estar més automatitzat. Bé, i amb això, finalitzada la part, diguéssim, aquesta més tècnica, anem a veure els dos últims punts. Vaig una miqueta, bueno, apretat, però, bueno, d'aquests punts, que potser també ara tenen més vincles amb el que podeu estar veient. Anem a mirar primer la part d'estandardització, sol per a situar-nos en temes d'estandardització. Que sapigueu que a nivell mundial l'organisme que desenvolupa els estàndards és únic. La indústria, diguéssim, va arribar a un consens al voltant d'això i aquest organisme s'anomena 3GPP. És un organisme on estan representades les principals organitzacions d'estandardització arreu del món, principalment xina, coreana, japonesa, europea,
d'Estats Units i també de la Índia. I és una organització on participen múltiples empreses. Aquí teniu una idea per veure que, diguéssim, hi ha un sesgo cap a determinats països que són capdavanters al final amb aquestes tecnologies, però hi ha més de 800 companyies que participen en l'elaboració d'aquests estàndards. Tots aquests estàndards són públics i tota la documentació està disponible a la web d'aquest organisme. No és allò completament directe, navegar-hi, però allò que he de dir, si algú li interessa informació de primera mà detallada sobre les capacitats de l'estàndard, que sabeu que la web del 3GPP proporciona aquesta informació. I respecte a les versions dels estàndards, doncs, el 3GPP genera noves versions cada aproximadament any i mig, dos anys. Això és el que es va coneixent com a releases. Per exemple, aquí teniu el que seria la part de l'LTE, per il·lustrar el concepte. L'LTE, la tecnologia 4G, surt el 2008 i allò, la primera versió de l'estàndard era la release 8. L'LTE s'ha anat millorant, release 9, release 10, release 11, 12, incorporant noves capacitats. L'última release que va millorar l'LTE abans de la introducció del 5G era la release 14, que es va finalitzar el 2018. I aquests noms de releases potser comercialment no són tan coneguts i el que a nivell comercial a cada conjunt de releases se li assigna un nom i un logo, que potser és el més visible. I així, les primeres releases de l'LTE, la 8 i la 9, es parlava simplement de LTE i aquest era el logo. Les següents versions, que eren de la 10 a la 12, es parlava de l'LTE Advance. I les últimes versions, la 13 i la 14, es parla de l'LTE Advance Professional. I és una forma simplement d'indicar que la tecnologia ha anat incorporant nous elements. I ara, amb aquest previ, ens trobem amb la situació del 5G. I amb el 5G, el logo és aquest que teniu aquí. I la primera versió que es va aprovar del 5G és la Release 15, que es va aprovar el 2019 i els primers desplegaments comencen final del 19, any 2000. I d'aquesta release, el 3GPP ha seguit millorant-la. I aquí sol teniu, a mode ara, resum, perquè tinguéssiu aquesta informació localitzada d'algun lloc. Com això es va millorant? Són millores que van destinades a dos grans objectius. Fer que el 5G pugui utilitzar-se en més contextes, això és el de l'extending, expanding the reach, i millorar la tecnologia en si. I a nivell de releases, doncs tenim la release 16, que ja s'ha aprovat, va ser el 2020, i que ara es comencen a veure productes de release 16. Tenim també la release 17, que és se va finalitzar a mitjans de l'any passat i d'aquesta no s'esperen productes fins a finals d'enguany o l'any vinent. I ara el 3GPP ja està treballant amb la release 18 i la release 19. I aquests estàndards sí que encara estan oberts i estan incorporant ara nous aspectes. Però, diguéssim, aquesta seqüenciació de releases i que veiéssiu doncs, que és una tecnologia que va evolucionant de forma continuada. I a part del 3GPP, que sí que és l'organisme principal, però el sistema 5G també al final requereix de tota una sèrie de tecnologies complementàries. El tema de virtualització que us parlava abans, per exemple. I tot això també hi ha altres organismes que estan implicats en aquest procés. I aquí en aquest slide sol també teniu un llistat d'aquests organismes. El principal 3GPP, però diguéssim aquests organismes també tenen un paper en l'evolució d'aquestes tecnologies. La part d'espectre. De la part d'espectre sí que el que us vull destacar és el següent, que en 5G sí que per primera vegada s'estan utilitzant, si això vol il·lustrar tot el rang de freqüències, de freqüències ràdio utilitzables actualment per comunicacions via ràdio, això és simplificant una miqueta el context. Actualment, les xarxes actuals, fins a 4G, les freqüències que utilitzen es troben en aquesta porció d'aquí,
per sota dels 6 GHz. I amb el nou protocol NR és possible seguir utilitzant aquestes freqüències d'aquí. O sigui, aquestes freqüències no són exclusives de cap tecnologia. 5G també es pot utilitzar aquí, però a més 5G permet utilitzar-se en aquest rang de freqüències. I el que passa és el següent, que en aquesta porció de freqüències, diguéssim, com hi ha disponibles, aquí el volum total d'espectre és limitat. Aquí hi ha menys de 2 GHz d'espectre en total i està molt fragmentat. Fragmentat en bocins que obliga a fer canalitzacions reduïdes. En canvi, en aquesta porció d'aquí hi ha molt més espectre, superior a 15 GHz, i es poden fer canalitzacions molt àmplies. Això és la cosa bona, diguéssim, la utilització d'aquest espectre. Quina és la contrapartida? Que si mirem la cobertura d'aquest espectre, és un espectre complicat. I això es mostra, amb aquesta figura és bastant visual. Imagineu que el cercle exterior representaria la cobertura que podries assolir amb una xarxa que treballés a 700 MHz, espectre baix. I posem com a referència que sigués un quilòmetre. Doncs, si la xarxa treballa no a 700, sinó a 850, ja sol assoliries 830 metres. Si la xarxa treballa a 3,5 GHz, que és allà on s'ha desplegat 5G, ara assoleixes 100 metres. I a l'espectre de millimeter wave assoleixes 3 metres. Per tant, veieu la diferència en bandes. El que passa que això és diferències en propagació, però també hem de pensar que amb el 5G, per exemple, en banda mil·limètrica, s'incorpora tot el tema d'antenes actives amb beamforming, com format de feix que us deia abans, que és una forma de contrarrestar aquestes baixes pèrdues. Per tant, com pots apuntar l'antena, pots tenir més guany d'antena i compenses parcialment aquestes pèrdues d'atenuació. Però, bueno, diguéssim, l'espectre mil·limètric té aquestes dues vessants. I al final les xarxes 5G doncs, faran ús de les tres porcions d'espectre. O sigui, 5G no són les mil·limètriques, sinó que al final una xarxa 5G treballarà amb components de baixa freqüència, d'alta freqüència, de mitja freqüència i d'alta freqüència. Després, els estàndards, de fet, incorporen... Estic accelerant perquè us ho vull cobrir tot, però, perquè m'interessa arribar a un punt, que ara veureu. Els estàndards cobreixen, quan es parla de les freqüències que suporten els terminals, aquestes freqüències tenen aquesta codificació. O sigui, N1, N2, N3, això és la forma de dir un terminal suporta aquest rang de freqüències. Hi ha molts possibles rangs de freqüències. Aquestes són les bandes, més de 40, definides per aquesta banda baixa mitjana, per sota dels 6 GHz, totes aquestes bandes. I aquestes són les bandes definides per la banda de freqüències altes, que hi ha menys d'entrada. I, per exemple, a Europa, els desplegaments de 5G, hi ha com una uniformització de quines són les bandes preferents i estem parlant de la banda de 700 MHz, de la banda de 3,5 GHz i la banda d'ones mil·limètriques a 26 GHz. Aquestes són les tres bandes en què 5G s'està desplegant a Europa. Per exemple, Espanya ha començat per 3,5, ha continuat per 700 i ara s'espera que els següents desplegaments es comenci a fer alguna cosa en 26 GHz. De fet, la situació d'espectre a Espanya és la que teniu aquí posada. La banda de 3,5 es va llicenciar doncs, ja fa uns anys. La banda de 700 a mitjans del 2021 ja està funcionant i la banda de 26 GHz ja s'ha subhastat ara fa poc, de fet, el desembre de l'any passat. I la foto resultant és aquesta. Aquests són els quatre operadors que tenen espectre en Espanya i aquí teniu l'espectre que tenen a les diferents bandes, la quantitat total i veieu que la quantitat és d'aquest ordre, 300 MHz, i aquí us he afegit doncs, aquest espectre addicional en banda de 26 GHz de l'última subhasta, que veieu que comparativament és molt gran respecte al que havia, però bueno, no perdem de vista que és un espectre, diguéssim, molt específic.
que servirà per a cobertures molt limitades, perquè és un espectre, diguéssim, amb unes pèrdues de propagació molt elevades. Pot donar molta capacitat? Sí, però les pèrdues s'han de compensar. Bueno, aquesta la passo, perquè això és una captura d'espectre que vam fer aquí a l'UPC per veure aquí quins canals estàvem rebent. I ara el que us vull aquí indicar és que, per exemple, que a part d'aquest espectre que ja han adquirit els operadors, un tema que comentava abans, que i què passa amb els desplegaments privats? No? És a dir, totes aquestes xarxes privades que també el 5G diu que es poden muntar amb aquesta tecnologia, amb quin espectre es muntarà tot això? Doncs aquí, diguéssim, perspectives d'aquest mercat són moltes, ja es preveuen moltes usos de xarxa privada. I aquí, doncs, que tinguéssiu constància de que per part de la tecnologia, les releases 16 i 17 del 3GPP ja permeten que el protocol New Radio pugui operar a la banda de 5 GHz i la 6 GHz de la mateixa forma que el Wi-Fi 6 i el Wi-Fi 6E. Per tant, aquestes bandes no llicenciades també podran utilitzar-se per a New Radio. I també la banda de 71 GHz, que és per bandes també que és no llicenciada. Per tant, aquest és un possible forma de desplegar xarxes privades. Però també hi ha algunes administracions que han reservat espectre per a no subhastar-lo, sinó assignar-lo a desplegaments privats. I aquí, per exemple, a Espanya també s'ha fet això recentment. O sigui, de fet, a la banda de 26 GHz no es va subhastar tot l'espectre, sinó que es van deixar 450 MHz per a desplegaments privats. Per tant, aquest espectre està allí per a que empreses, organitzacions diverses, el puguin sol·licitar. I també, i això ja uns mesos abans, també es va assignar solament 20 MHz d'espectre també per a fer instal·lacions de xarxes privades amb LTE. I aquí algunes elèctriques, per exemple, van agafar part d'aquest espectre per muntar les seves xarxes privades. Per tant, hi ha administracions que han reservat espectre per a aquests dos usos de xarxa privada. I després també hi ha operadors que estan dedicant el seu espectre per fer desplegaments privats. Això com a possibilitats. I amb això, ja, i perdoneu que em menjaré quasi bé tot el temps, però ara no sé quin marge teniu, deixarem també ara un moment per a preguntes i respostes, però ja l'últim punt, i aquí és més informatiu i aquí teniu les dades, però us explico ara el contingut d'aquestes dades per veure situació actual, sol que sapigueu que, bueno, 5G ja és una realitat, 5G s'està desplegant per part de molts operadors. Actualment al món ja estem parlant de més de 200 xarxes 5G. I això és molt o és poc? Doncs ho hem de comparar, per exemple, amb les 800 xarxes LTE que hi ha al món. 800 xarxes LTE de 5G, estem ara ja en 200. I molts operadors estan invertint en 5G. En temes d'usuaris que estan utilitzant 5G, aquí teniu els bilions de subscripcions que feia referència al principi, que ja s'havien sobrepassat els 8 bilions de subscripcions en xarxes mòbils. Doncs ja més d'un bilió, finals del 2022, ja tenien accés a una xarxa 5G amb un terminal 5G. I es preveu que pel 2028 ja siguin 5 bilions. I aquí veieu com les altres tecnologies van decreixent, no? I el 5G va agafant terreny. El que sí que no està arrencant tal com s'esperava és el tema de l'ús aquest per xarxes privades i el tema de l'slicing. Tot això, aquí teniu dades de... veieu que encara aquelles barres que us presentava abans de què s'esperava de que la component privada del 5G arribés a inclús a superar la component, diguéssim, més de gran mercat, veieu que aquí la barra blava és la del consumer revenues i encara la component privada doncs encara està sent residual. Per tant, aquest mercat està costant més que arrenqui. I en tema de dispositius, si bé el primer dispositiu va ser de mitjans del 2019, ara ja hi ha més de 1.000 tipus de dispositius diferents.
amb capacitat 5G. La majoria d'aquests smartphones, i aquí teniu algunes fotos, però també hi ha dispositius per al Fixed Wireless Access, el cas que comentàvem abans, de la internet fixa però via ràdio. I aquí teniu el tipus d'equipament, el tipus de routers que s'instal·larien a la banda de l'usuari per tenir aquests serveis. I després, bueno, tota una sèrie de mòduls amb capacitat 5G que per utilització en escenaris diversos, principalment d'IoT. Per tant, múltiples també tipus de dispositius. Per exemple, l'iPhone 14 com a, diguéssim, dispositiu bandera, no?, de la part dels smartphones. Aquí veieu aquest iPhone, veieu que ja suporta tant les bandes del New Radio, les bandes a freqüències baixes, i també ja suporta el millimeter wave. I aquesta numeració que teniu aquí, les N's aquestes, si féssiu el mapping amb les bandes que s'estan desplegant a Europa i a Espanya, veuríeu que aquest dispositiu, doncs, ja de fet suporta els tres tipus de bandes que s'estan desplegant aquí. I les últimes slides són en quant a prestacions que tenen aquestes xarxes. I això prové d'aquesta web que s'anomena OpenSignal. Això és una empresa que proporciona una aplicació per instal·lar-se en smartphones que la gent podem utilitzar simplement per fer testos de velocitat, de forma que a nosaltres ens doni una indicació de com bona és la connexió que tenim, i després aquesta empresa agafa totes aquestes dades, els hi fa algun processat i després treu estudis de les prestacions a nivell o bé per mercats nacionals o bé a nivell agregat del funcionament d'aquestes xarxes. I aquí simplement veieu que, per tenir idea de les velocitats que s'estan aconseguint, no, aquí veieu ja velocitats de 400, 300 megabits per segon, com a velocitats promig de baixada en 5G que s'està aconseguint. Però, per altra banda, si mirem la disponibilitat, el tant per cent de vegades que aquestes proves s'estan fent en 5G, doncs encara són baixes. Aquí veiem 40%, 30%, 20%. Això és l'agregat a nivell mundial, i les últimes slides són el cas espanyol. I aquí veiem que, per exemple, en el cas espanyol, si posem totes les tecnologies al mateix sac i mirem quina és l'experiència que tenim com a usuaris quan ens descarreguem informació, doncs aquests són els valors promitjos, al voltant de 30 megabits per segon, és el que veiem en promig. Si sol mirem les vegades que estem connectats amb 5G, veieu que això puja al voltant de 140-150 megabits per segon. Per tant, aquesta és la millora, 5 vegades. Ara, actualment, el connectar-te per 5G respecte a la mitjana està donant aquest marge de millora de 5 vegades més capacitat. I, per últim, sí que tens millora quan tens 5G, però no tens 5G encara a molts dels llocs on voldries tenir-lo. I, per exemple, això representa, doncs, aquesta disponibilitat. I veiem que els punts a Espanya encara són baixos en aquest sentit. Aquí tenim 12% de les vegades que es fan aquestes proves, el telèfon s'ha connectat amb una xarxa 5G. Per tant, aquí encara hi ha, diguéssim, marge de millorar. Necessita millorar la part de disponibilitat. Bueno, i amb això sí que concloc. Perdoneu l'haver corregut. Volia cobrir tot el temari. Ja veieu que han quedat coses, però el material el teniu a disposició. I, bueno, i també la meva adreça la teniu aquí. Si m'haguéssiu de contactar via correu per algun aclariment o el que sigui, doncs estic a la vostra disposició. Abans de tancar, obro un torn de... Només cobrir el torn de preguntes. Miro el que m'heu preguntat i a veure si puc donar resposta a algunes de les preguntes que feu. Començo pel final, Bueno, disculpe de plegar les 2:30 en punt. Aquest, sí, perdoneu per haver-me passat. Bueno, després aquí, ni 5G, ni 4G, ni 3G, suposo... Vale. Suposo que és perquè en algun lloc no deu d'haver ni 5G, ni 3G, ni 4G. Després, per exemple, em diu, les xarxes 5G mantenen la confidencialitat en les comunicacions? Sí, hi ha les xarxes 4G, les xarxes anteriors, en temes mecanismes de seguretat, doncs incorporen molts mecanismes de seguretat. Hi ha autentificació mútua entre el terminal i la xarxa, hi ha privadesa, és a dir, hi ha xifrat de les comunicacions,
Tot això en 5G està tal qual, inclús s'han millorat alguns aspectes. Per tant, sí que a priori són comunicacions segures, aquestes xarxes. Les podem considerar fiables per a basar en elles tota la nostra existència? Clar, fins a cert punt. Clar, ara ens quedem sense internet, ens quedem la xarxa aquesta cau en algun lloc i ens trobem una miqueta perduts. Per això també, bueno, aquí hem de també distingir, per exemple, aquestes tecnologies, per exemple, els cossos de seguretat, Mossos d'Esquadra, bombers, aquest tipus de coses que realment necessiten comunicacions confiables, clar, ara per ara depenen de les seves xarxes privades amb les seves tecnologies, que sigui el Tetra, per exemple. Però és que les tecnologies de LTE i 5G hi ha molts països ja estan en marxa, són les que s'han utilitzat per fer desplegaments privats per a aquests col·lectius. És a dir, que aquí distingim també el que és la tecnologia, que la tecnologia està preparada per donar aquesta fiabilitat, després de si el desplegament concret ha de ser un desplegament amb espectre comercial, si ha de tenir espectre dedicat, si ha de compartir instal·lacions, equipament amb la xarxa comercial, si ha de ser equipament separat. Aquí hi ha molts elements en joc, però hi ha països que han adoptat el tema de que comunicacions crítiques, com per exemple cossos de seguretat, ho estan donant per una xarxa comercial. Per exemple, als Estats Units. La xarxa es diu FirstNet, l'operadora és AT&T, que dona servei comercial, però té sobre la seva xarxa, també té desplegat un servei per a usuaris de comunicacions, diguéssim, d'emissió crítica. Bueno, veig alguna pregunta d'internet quàntica, aquesta la deixo de banda. Vale, i bueno, crec que amb això donaria per tancat. Així les preguntes ara que veig més per comentar a tothom i el que us dic, si algú teniu alguna curiositat de la presentació aquesta, que volgués algun aclariment, no us talleu, em podeu enviar un correu i us intento donar resposta. Gràcies per l'atenció. Llàstima que no tinc el feedback, diguéssim, vostre ara, però bueno, espero que us hagi estat interessant i que us serveixi de cara a les sessions que feu demà, més de casos d'ús, val? I també per entendre bé les accions que es puguen fer a nivell de la Generalitat en totes aquestes, fomentar aquestes tecnologies i també fomentar l'ús d'aplicacions basades en aquestes tecnologies. Gràcies. Bon dia a tots, benvinguts a aquesta segona sessió de les jornades d'introducció a la tecnologia 5G i el seu impacte a les ciutats i l'administració pública. Jo sóc la Rosa Paradell, estic treballant a la Fundació IDOSCAT, de fet sóc la directora d'innovació amb el sector públic i avui us explicaré, doncs primer us faré un petit recordatori, resum, no?, de la tecnologia, no?, que al final per repetició és una de les maneres en què la informació, no?, arriba a l'audiència. Llavors us explicaré, no?, un resum, farem un petit resum de la tecnologia i parlarem dels verticals i els casos d'ús i l'impacte de la 5G a l'administració pública. Aleshores, sense més, comencem. Doncs, molt bé. Avui el que parlarem, no?, és la meva presentació, doncs ràpidament tornarem a parlar de què és la 5G, de la revolució que representa, com es monetitza, i anirem ràpidament als verticals d'aplicació, a l'impacte econòmic i als models de desplegament. Val? Bueno, ja vam parlar, segur que vau tenir, doncs, amb en Ramon i amb tots els ponents d'ahir, doncs, una explicació, doncs, com ha anat evolucionant cada generació de telefonia mòbil, no?, cada dècada, i els salts que ha anat representant, no?, aquesta, fins arribar a aquest 5G. Però aquest 5G és un salt que va bastant més enllà del que seria les anteriors evolucions, no?, perquè estem parlant d'increments de velocitat, increments de velocitat de pic, de capacitat, de disminucions de latència, és a dir, una immediatesa en les comunicacions que habiliten aquesta experiència d'usuari contínua, que puguem donar servei
a través de la tecnologia 5G a serveis crítics, temes de seguretat i emergències, per exemple, i també és una tecnologia que ens ajudarà a fer aquest salt definitiu del que és l'internet de les coses, ja que l'internet de les coses, no, fa els que estigueu més o menys al dia, fa molts anys i molts anys que es va parlant doncs, aquesta corba exponencial d'explosió dels elements de l'internet de les coses que no acaba d'arribar, però sí que aquesta tecnologia, que és la 5G, permet, com que habilita fins a aquest milió de dispositius per quilòmetre quadrat, doncs representa un canvi superimportant. Llavors, aquí hi ha unes quantes xifres que són les que ens hem de quedar, aquest milió de dispositius per quilòmetre quadrat, aquestes latències del voltant dels 5 mil·lisegons, no? I aquestes velocitats de pic de fins als 10 gigabits per segon. Això són els tres, no? Ahir segur que us ho explicaven amb un triangle, aquí ho fem com amb una línia, hi ha les comunicacions massives dels objectes amb el milió de dispositius per quilòmetre quadrat, la banda ampla millorada, no? que el que tindrà serà tant una velocitat i una capacitat molt més elevada, no? Fins a arribar als 10 gigabits per segon que estàvem comentant, i la molt alta fiabilitat i baixa latència de les comunicacions, la immediatesa d'aquestes comunicacions i alta fiabilitat ens permetran aquests serveis crítics, no? I també, doncs, alguns altres serveis com poden ser l'aplicació d'aquesta tecnologia al que és la conducció autònoma i connectada, que serà la conducció del futur, no? Aquests vehicles que no només aniran sols com fan els Teslas perquè tenen 1.000 sensors, radars, càmeres i una intel·ligència artificial, sinó que a més aquests vehicles parlaran amb altres vehicles i faran una conducció col·laborativa i tindran doncs, connexió amb la infraestructura. I, evidentment, en ser un tema amb mobilitat i amb mobilitat de vegades ràpida, aquesta immediatesa de les comunicacions serà crític per la seguretat. Val? Aleshores, per què necessitem 5G? Doncs la veritat és que en el cas de la 5G ha passat una cosa i és que ha arribat la tecnologia d'alguna manera abans que estiguessin del tot clars els casos d'ús, no? Es preveu i es parla i segur que arribarà que aquesta tecnologia tindrà molt d'impacte a la indústria, molt d'impacte en determinats verticals, però el món de les telecomunicacions mòbils, fins ara, un percentatge elevadíssim, més del 90% del tràfic que hi ha a les xarxes dels operadors mòbils és tràfic que som les persones. Les persones entre nosaltres, quan parlem, les persones entre nosaltres, quan estem tenint una interacció personal, d'oci o professional. Però amb el 5G el que habilitarem és la possibilitat d'aquesta connectivitat de les màquines, no? Dèiem, de l'internet de les coses i aquest temps real que farà que el tràfic, el mix de tràfic que hi hagi a les xarxes canvi i arribi a ser, aproximadament s'espera un 50% de casos industrials, màquina a màquina, i un 50% del que som les persones. Treballar en aquests casos d'ús és crític, ja us dic, la introducció de la 5G i el desenvolupament de la tecnologia 5G ha sigut impulsat per la tecnologia, ha sigut technology push, tot aquest canvi, i ara estem veient l'impacte d'aquesta tecnologia. Fa anys que ja estem treballant, cada vegada està més clar. Ara ja estem en una fase de desplegament de la tecnologia, no? En molts dels vostres territoris, els vostres municipis, ja teniu aquesta connectivitat 5G. Per tant, per què ens serveix? Per què la volem? Doncs ara veurem per quins casos d'ús ens serveix. Bueno, abans d'entrar en el tema dels casos d'ús, sí que hi ha també una part de com ho veuen, no? Cap a on van els operadors, no? El segment que consideren més important, en aquest cas, en el desenvolupament de la 5G, és l'aplicació en el sector B2B, en sectors industrials i de negoci, com poden ser el sector de l'automoció, com pot ser el sector dels drons, com pot ser tot el sector de la indústria 4.0, val? Aleshores, és important també tenir en compte una mica la contribució que es preveu que tingui el 5G, no? Cap a la indústria en general, no? Que esperem que l'impacte que tingui el 2030. No? Llavors, creiem que el 5G tindrà molt d'impacte, eh? Un 42% en temes de serveis públics, d'administració pública, de finances, de salut, d'educació. Hi ha una part de serveis molt important, una part de manufacturing, és a dir, d'indústria, que estarà molt impactada per això, i després hi haurà doncs, una part de les pròpies infraestructures, la part d'utilities, la part del món de retail i d'altres que també doncs, creiem que tindrà un impacte molt elevat. A nivell europeu, val? L'impacte estimat a nivell europeu és aquest que podeu veure aquí, o sigui, s'espera que
els casos d'ús i el desenvolupament d'aquesta tecnologia faciliti una sèrie de casos d'ús que tinguin un impacte global en el període 2021-2025 europeu no gens menyspreable, no? Fins a 20 milions de llocs de treball, no? Uns trilions de vendes, no? Un impacte en el producte interior brut que no és gens despreciable. Si anem a focalitzar-nos en Catalunya, a Catalunya vam estar treballant, doncs, des de fa, ja fa temps que vam estar treballant amb Acció, doncs, un primer informe que el podeu descarregar de la web d'Acció sobre el 5G a Catalunya. Llavors, en l'anàlisi aquest, el que hem vist, el que vam veure, és que a Catalunya el que hi ha, sobretot, no, són empreses desenvolupadores de solucions i empreses fabricants d'equips, no d'equips de telecomunicacions de la xarxa 5G, sinó terminals que es connecten amb 5G i fan activitat, doncs també veieu que hi ha un 63% de desenvolupadors, un 16% de fabricants d'equip, un 8% d'integradors i un 13% de proveïdors de xarxa i infraestructures. Per tant, el focus a Catalunya amb tot el que és el negoci del 5G està en el desenvolupament de solucions i en la integració d'aquestes solucions. Fixeu-vos que conjuntament representen el 70% i escaig, gairebé el 75%. Val? És un sector que segueix en creixement, no? Cada vegada que s'actualitza aquest informe, el nombre d'empreses creix, el nombre de llocs de treball creix i l'impacte econòmic que té aquesta tecnologia, doncs, també va creixent. És un ecosistema, en el cas de la 5G, no està tan format per startups com passa amb altres tecnologies digitals avançades, sinó que hi ha moltes empreses grans i empreses madures que estan apostant per desenvolupar, per implantar, no, la tecnologia 5G en les seves solucions. També hi ha startups, però així com altres sectors us trobareu 90% de startups, aquí, en aquest sector, encara no. Encara estem en una fase en la que, doncs, són empreses més o menys consolidades les que estan començant a apostar per aquesta via. Val, què més podem parlar? Doncs aquí és important que parlem dels models de desplegament, perquè sobretot si parlem de l'impacte a les ciutats, els models de desplegament de la tecnologia 5G seran crítics. Val? La 5G no només es desplegarà a través de macroceles, ara, clar, sou un públic molt divers avui, sou molta gent, no? Però bueno, us puc, o sigui, sí, entenc que ja us van estar explicant, no? Que en el que és la difusió de la senyal de 5G, què necessitem? Necessitem, per una banda, que arribi la fibra òptica fins on tindrem la nostra antena de 5G, si anem a altes velocitats i altes capacitats. Si anem a la banda de 700 MHz, potser no cal que arribi fibra òptica, però per als 3,5 i per descomptat pels 26 GHz sí que ens caldrà que arribi fibra òptica fins a on nosaltres desplegarem les nostres antenes. Aquestes antenes, en funció del territori que vulguem cobrir i de la densitat de població o d'elements que s'han de connectar i utilitzar aquesta xarxa 5G, seran antenes que estendrem a dalt dels terrats donant una cobertura molt gran, que són aquestes macroceles, que són les típiques que hem tingut amb la tercera i la quarta generació mòbil, o el concepte de les small cells, no? Que seran aquestes altres cel·les que estaran molt més a la vora de l'usuari, de vegades en el que és el propi mobiliari públic, l'enllumenat, o sigui, en els fanals, ho podem tenir en els semàfors, ho podem tenir en les marquesines, ho podem tenir en els senyals lluminosos del carrer, o sigui, molt a la vora de l'usuari, perquè per tenir aquesta molt alta velocitat en una zona de concentració de persones, amb una antena dalt d'un terrat no en tenim prou. Per tant, això què vol dir? Doncs que en les zones que tenim ara mateix amb una major densitat de població, és on tenim aquest risc ara mateix, no? de tenir un major impacte. És a dir, allà a la ciutat, en els municipis, en les zones cèntriques, que és on es concentra més gent, és on necessitarem precisament aquestes antenes. I, per tant, hem d'anar i hem de ser molt conscients, hem d'anar en compte com dissenyem la nostra infraestructura i com negociem, no? amb tots els operadors que se'ns acostaran per poder tenir un mínim impacte o anar cap a models en què la mesura del possible es comparteixi infraestructura entre els operadors. Val? Aleshores, bueno, de les macroceles és el que us deia, són aquestes grans celes que tenim en els terrats, no? I aquestes
són, a vegades podrem utilitzar les estacions base en les mateixes localitzacions que passa amb, les, amb, la, amb el 4G, d'altres vegades necessitarem noves ubicacions per les macrocel·les de 5G, i les que tenim en ciutats com Barcelona, en la seva majoria radien en aquests 3,5 gigas, mentre que les que s'estan desplegant en territoris més rurals, no, fora de l'àrea metropolitana, i de les grans ciutats o de les capitals amb comarca gran, estem parlant de que estan radiant a 700 megahertzos. Suposo que ahir us ho van explicar molt bé, però us faig un petit resum perquè ens quedi tots clar. Com més alta és la freqüència, vale, de comunicació, més petit és l'abast que tenen les antenes, o sigui, cobreixen una part més petita, vale? Però és més alta la velocitat. Per tant, més alta la velocitat, menor l'abast. Quan estem en un entorn amb la població més distribuïda, anem a freqüències més baixes, perquè això el que et permet és cobrir un espai, un territori més gran, però a canvi d'un compromís amb velocitat, que també baixa. No obstant això, el canvi de la 4G a la 5G en els territoris rurals també es notarà. També hi haurà un efecte, no, d'increment de la velocitat. El que passa és que no serà el mateix que estem parlant aquí. En els territoris rurals i amb els 700 MHz no arribem als 10 gigabits per segon. Val? Arribem a unes altres velocitats superiors a les del 4G, però no aquí. Per tant, sempre hi ha un compromís entre la població que vols cobrir, la concentració de persones, etcètera, etcètera, que determinaran les freqüències de radiació, determinaran la ubicació de les antenes i si és una macrocel·la o el que ho dèiem abans, una small cell. Aquestes small cells, no? Com dèiem, doncs poden estar en fanals, poden estar en qualsevol aspecte de mobiliari urbà. Ja us deia, també n'hi ha algunes empreses que estan doncs, posant-les aquí en el que són els senyals lluminosos de les botigues, no? Necessitem, aquí tenim un repte, perquè per fer això necessitem trobar localitzacions a peu de carrer amb una alimentació i connexió de xarxa, val? I poder portar la fibra. Per tant, haurem de portar la connectivitat elèctrica i la fibra o una connectivitat de banda molt ampla fins a aquestes antenes perquè puguin doncs, donar el servei en aquestes zones que se suposa que són d'alta concentració de persona. Què passa en aquestes, amb això? Doncs, per exemple, si anem a posar aquestes senyals en semàfors, no hi ha massa problema perquè els semàfors estan alimentats 24/7, no? Però no és el cas de l'enllumenat. L'enllumenat, si bé hi arriba, no? La connectivitat elèctrica, l'enllumenat està apagat durant el dia, no? I normalment es tanca des d'un quadre, no? El quadre de l'enllumenat, que dona atenció o treu l'atenció a la línia. Per tant, ens caldrà una línia addicional per poder alimentar aquestes antenes fins als fanals, o bé anar a models d'enllumenat intel·ligent que es telegestionin punt a punt, de manera que tu puguis tenir tensió a la línia, però la llumenera apagada, perquè tens allà doncs, un sistema de gestió i de control punt a punt de tots aquests punts d'aquests fanals que et permeten que puguis tenir l'antena alimentada, però la llum apagada. No? Per tant, aquí hi ha tota una complexitat que és de portar. No només l'electricitat, sinó també la connectivitat de banda ampla en aquestes zones que seran molt més a la vora de les persones. Per tant, aquí tenim un repte com a ciutadans i com a gestors del país, de les ciutats, per poder doncs, fer-ho d'una manera que tingui el mínim impacte. No? Quan parlàvem d'això fa temps, doncs es parlava de la possibilitat de compartir infraestructura entre els operadors o com a mínim compartir part de la infraestructura activa o que el que facis per un serveixi per tots, no? Com a mínim des del punt de vista de municipi o d'administració, facis una sola inversió o es treballi amb una sola inversió, no? I no es faci com va passar fa molts anys, recordo, quan s'obrien els carrers mil vegades i un tirava la seva fibra, després l'altre obria el carrer i tirava la seva fibra, sinó que anem amb una visió conjunta de l'impacte que tindrà això en els nostres municipis. Val?
Doncs aquí hi havia, no?, aquesta transparència que parlàvem una mica més en detall del que vol dir aquest model de compartició de la infraestructura activa. Aquest és un model que facilita, no?, aquesta tecnologia 5G, com us explicaven ahir, doncs aquesta tecnologia 5G és una tecnologia que té, per una banda, una flexibilitat, no? són unes xarxes definides per software que tenen una flexibilitat que fan que el hardware de comunicacions que tinguem a dins de la xarxa pugui compartir-se, no? I puguis tenir diferents funcionalitats de la xarxa virtualitzades en diferents hardwares, no? No cal, i ens permet obrir aquesta solució extrem de comunicacions a altres agents que no són els tradicionals, és a dir, a partir-ho en paquets més petits i que entrin uns fabricants, no?, més petits que puguin fer una part. I això ens permeti, doncs, diferenciar, no?, de tenir la part de les RRU de les antenes a dalt, del node base que tenim a baix, del cabinet control i tal, doncs aquesta part de les RRUs i les BBUs es podrien desagregar. Ara mateix no és així. Ara mateix, doncs, tu tens una solució de Nokia o d'Ericsson o de Huawei o de qui sigui, però és extrem, tens una solució. A més, normalment estàs en una situació que s'anomena de vendor lock-in, és a dir, el fabricant que t'ofereix la solució et dona una solució extrem que normalment no és oberta i interoperable. I llavors, amb la 5G el que et permet i el que facilita aquesta 5G és que amb aquesta flexibilitat i virtualització puguin entrar altres agents a competir en el sector dels fabricants i que hi hagi aquesta possibilitat de ser una xarxa oberta i interoperable amb diferents elements, no? Aquesta flexibilització és el que ens permetria que fins a un punt, no?, fins, per exemple, doncs potser aquestes BBUs, doncs, pogués ser una infraestructura comuna i que després, doncs, que les antenes fos cada una d'un operador. Però a partir d'aquí, doncs, tot anés conjunt, no? Els operadors anessin fins aquí, que aquí s'agrega i es reparteix, no?, a cadascun dels cores, no?, de cadascun dels operadors. Hi ha diferents models d'aquesta compartició d'infraestructura activa. És algo que s'està treballant molt profundament amb diferents nivells i que segurament, bueno, és un model que es preveu que tingui sobretot impacte en les zones més rurals, allà on la concentració d'usuaris no sigui lo suficientment atractiva o perquè els operadors facin un desplegament i una inversió de 5G la que requeriria, no?, a poder donar aquesta connectivitat i ho facin d'una manera col·laborativa. Però és una cosa que està sobre la taula, tant a nivell tecnològic, com això ho podem solucionar, quina és la millor solució tecnològica, com a nivell de model dels operadors, no?, que sabeu que els operadors, doncs, tenen els seus models de negoci, els seus plans de desplegament, i no sembla que el tema de compartir infraestructura acabi de quadrar-les a tots, tot i que hi ha alguns operadors que sí que ho estan fent, eh? Per exemple, Vodafone i Orange tenen el que és el territori espanyol dividit, i per municipis més petits d'una certa dimensió, que ara no m'atreveixo a dir-vos quina és, però imagineu-vos que és per als de menys de 20.000 habitants, a Catalunya, a la zona nord, desplega Vodafone i a la zona sud desplega Orange. Que desplega Vodafone vol dir que la senyal que tu estàs rebent d'Orange, en realitat la infraestructura és de Vodafone, perquè Orange no ha desplegat, sinó que comparteixen, no? Fan aquesta compartició de l'accés ràdio i per no desplegar doblement en aquestes localitats. Això ja està passant i amb el 5G ens permet anar un pas inclús més enllà, val? I aquest model serà, doncs, molt interessant de fer-li un seguiment al llarg del temps. Molt bé. Crec que aquesta taula és interessant tenir-la present perquè també quan parlem de 5G, no? Vull dir, ara que ja se'n parla molt de 5G, ja tenim un desplegament, no? Les primeres vegades que fèiem aquestes xerrades, doncs, no hi havia desplegament del 5G i, per tant, estàvem parlant d'una altra cosa, però en el cas de la tecnologia 5G hem de veure també com es compara amb el Wi-Fi 6, no? Perquè hi ha molta gent, no?, que posa sobre la taula jo perquè necessito 5G, si tindré Wi-Fi, sobretot per entorns més d'interiors, no? Doncs aquí veieu, no?, el tema de, des dels temes de latència, és a dir, de la immediatesa de les comunicacions, que no hi ha punt de comparació, amb temes de mobilitat, que clar, la mobilitat està molt més treballada en àmbits de 5G, temes de cobertura, temes d'amples de banda, no?, que amb el 5G sempre estem al màxim, i després també hi ha un tema de seguretat, no?, les tecnologies mòbils han anat evolucionant molt en quant a seguretat, no?, i en quant al que és l'accés al medi i a l'ús del medi,
que és molt més segur i molt més fiable a les comunicacions que no a través d'una xarxa wifi en la que competeixes pel medi, no? Perquè no és un espectre tampoc, un espectre, és un espectre públic, no? No és un espectre privat. Val, llavors, després al final de la meva xerrada podreu fer preguntes, eh? I les preguntes que tingueu les podeu anar posant a l'apartat de preguntes i respostes, val? Ara ja passem a parlar una mica dels casos d'ús, eh? de la 5G. Parlarem d'algun cas d'ús del sector de salut, agroalimentari, d'indústria 4.0, de territori rural, de mobilitat, de serveis urbans i de media i entertainment, val? En cas de salut, doncs aquí us presentaré, bueno, el cas de salut, el que és molt important és el tema del temps real, no? La qualitat de servei i aquesta connectivitat garantida. Perquè això ens pot permetre, doncs, des de casos d'ús extrems com és aquest que us presentem aquí, que és el de un de cirurgia robòtica remota assistida, no? Que és es va fer, això s'ha fet a la Xina, no? Una cirurgia remota, que és un robot el que està operant i el remotament és el que l'està doncs, dirigint. Aquest tema d'expert remot, no, que està portat aquí amb un extrem de salut, és algo molt important, el que necessitem aquest temps real i necessitem aquesta garantia de servei. No? Veieu aquí baix aquest quadre que et parla d'això, perquè si no és en temps real i no garanteixes que amb un 99,999% la trucada no es tallarà, doncs no pots deixar una operació a mitges. Per tant, són temes molt crítics que ja s'han fet, no? Proves, no? I ja es van realitzar ja més de 12 cirurgies medulars mitjançant un braç robotitzat gestionat remotament. Això es va fer a la Xina. Aquí no hem sigut tan valents, hem fet cirurgies assistides remotament, però no automatitzades. És a dir, era el metge expert el que guiava i donava consells a un altre metge, no? En temps real, que és el que estava fent l'operació. Un altre cas, per exemple, és aquest de fer respondes. Aquest toca de més a prop perquè es va fer aquí al Parc Taulí, amb el Parc Taulí, i és un tema d'assistència mèdica urgent, no? En aquest cas, aquest és un pilot que es va fer, no és un cas real, però es va simular l'atenció a un menor que patia un atac epilèptic al carrer, no? I que la primera persona que arriba era un policia que pot saber com actuar davant d'una crisi epilèptica o no. I d'aquesta manera, mitjançant aquestes ulleres de realitat virtual, es connectava i tenia l'assistència remota d'un expert que li anava indicant com havia de fer la gestió, no? Per atendre correctament aquesta criatura. Val? Llavors, a Catalunya hem fet altres casos, no? Com per exemple un que ja fa uns anys que vam fer al Mobile World Congress, que era una ambulància connectada, no? Les ambulàncies també, doncs, tenen, no? Si normalment hi van no professionals de la salut, sinó gent que condueix i que sap, condueix ambulàncies i que sap portar persones amunt i avall, però no són professionals de la salut. I de vegades, doncs, és necessari una connexió remota en temps real d'un metge o d'un especialista que et pugui indicar una actuació a fer davant d'un accident o d'una crisi, pot arribar a salvar vides, no? I això és també un altre exemple que es va estar treballant. Passarem ara al sector agroalimentari. Vale? El sector agroalimentari, doncs, com sabeu, doncs, és un sector que sabeu que estem immersos en un procés de migració a nivell mundial, de migració dels entorns rurals cap a les ciutats. No? Vull dir, Catalunya cada vegada té menys gent treballant en el món rural, en l'àmbit de l'agricultura. No? Vull dir, els camps, hi ha molts camps que ja s'han guanyat a bosc. No? Hi ha molta gent, molt jovent, que no vol continuar, no? La tradició familiar de treballar al camp o de treballar a l'agricultura, a la ramaderia. I, per tant, introduir-hi elements tecnològics facilitaran, per una banda, l'automatització i, per tant, no hi haurà tant d'impacte en que hi hagi poca gent en aquest territori, sinó que, a més, faran segurament més atractiu aquest sector per a la gent jove, no? Que potser decideix quedar-se. Aquest és un cas que es va treballar d'agricultura de precisió en els Països Baixos, en el que hi havia, doncs, un dron que es podia, doncs, gestionar en temps real remotament, que anava monitoritzant, no? el camp i anava, doncs, donant unes instruccions a una màquina automàtica que anava fent, doncs, la gestió que hagués de fer en el camp en aquell moment.
Això el que va fer és que el procés no només s'automatitzés, sinó que fos molt més ràpid, no? Perquè tenies tota aquesta informació en temps real que et permetia anar actuant d'una manera determinada. N'hi ha d'altres casos que són casos de robots que donen exactament quin és el dosis concretes d'algun fertilitzant o que altres robots automàtics que van cremant les males herbes, altres robots automàtics, no? Tot això, tota aquesta automatització, tot aquest control en temps real, necessites aquesta connectivitat 5G. Aquesta connexió en temps real, aquesta velocitat i aquesta capacitat de mobilitat, com dèiem, perquè al final no és un element que està fixe, sinó que és un element que s'està movent. A nivell d'indústria sí que parlarem de diferents casos, no? Aquí tenim un primer cas que va ser una monitorització, no? d'una solució per una mineria, per una mina, no? És una solució per mineria automatitzada i segura. Aquí el que fèiem era millorar la seguretat, el que es va fer, perquè això es va treballar, veieu aquí, no? els agents implicats, es va fer a Suècia, i aquí el que es feia era que hi havia una sèrie de sensors distribuïts, connectats en temps real, amb molt baixa latència, amb 5G, i et permetien en temps real detectar paràmetres claus a l'interior de la mínima i poder avisar molt ràpidament en cas del risc i d'emergència, perquè penseu que dins de les mines la connectivitat és molt dolenta i tot i que tu tinguis un sensor que t'està donant una alarma, potser tens uns miners en una altra zona que no els arriba aquesta comunicació, no? I per tant, aquí el que et permetia era que aquesta connectivitat en temps real a tota la mina, en la mesura en què es començava a detectar un potencial risc, podies ja avisar els miners perquè desallotgessin la mina, no? I així minimitzar els accidents, no? Hi ha un altre cas que tenim aquí sobre la taula. Aquest, per exemple, és el d'un port xinès, el de Qingdao, no? Aquí, en aquest port, que és el setè port mundial amb major volum de mercaderies, que també és un dels més automatitzats, el que es va fer és una prova en la que tenien una grua connectada amb 5G que permetia controlar la grua remotament, no? En lloc d'haver-hi una persona, no? Com sabeu, dalt de la grua o això, sinó que remotament hi havia un expert que era capaç de gestionar aquesta grua. I que, a més, tenien eren capaços de detectar i els contenidors que necessitaven de manera automàtica mitjançant unes càmeres que eren capaços de llegir les targetes identificadores cadascun d'aquests contenidors i poder fer-ne una gestió adequada, agafar-los, moure'ls d'una manera molt més eficient, no? del que serien les persones. Aquestes tecnologies han permès reduir els costos en un 70%, no? En aquest port, en comparació amb el que seria la gestió tradicional. Aquí sí que, com que és un tema molt delicat, és un àmbit molt delicat i amb molt de risc, sí que cal aquesta garantia de servei, aquesta velocitat, aquest temps real i també aquesta mobilitat, no? Perquè aquests són uns elements que estan en marxa i han de ser capaços no només de detectar cadascun dels contenidors, sinó també si hi ha persones, si hi ha algun risc, no? per la vida humana en la seva activitat que estan fent. Val, passarem ara a l'àmbit de territori rural. Val? En l'àmbit de territori rural, hi ha aquí alguns un projecte. El primer que parlarem és el tema de... Aquesta és una iniciativa que es va fer aquí a Catalunya amb CELNEX i el CITEP, que és de 5G i drons per la prevenció d'incendis, no? Prevenció, que no una intervenció, en un incendi. Aquest dron el que fa... Bueno, això al final és un dron, com veieu, que està equipat amb unes càmeres i una sèrie de sensors que pot estar monitoritzant un territori i que pot estar processant la informació i la transmissió de dades dels mapes de calors, etcètera, etcètera, amb un triple objectiu. Reduir el temps de resposta perquè ho detectes en temps real, permetre el control remot de la situació i adquirir els recursos adequats per apagar el foc. Per què? Perquè una de les coses que et permet la 5G i que ara la nova normativa de drons també ho ha permès des de fa poc més d'un any, crec,
és que fins ara, fins fa poc, tu no podies gestionar un dron si no tenies una visibilitat directa amb aquest dron. És a dir, els pilots de drons havien d'estar doncs, amb el seu aparell pilotant el dron i el dron a la vista. En el cas de que tinguem un dron equipat amb càmera, si a les càmeres d'aquest dron tu, com a pilot de dron, estàs rebent el que està veient aquest dron en temps real, pots igualment gestionar-lo encara que no tinguis aquesta visibilitat directa. Però cal que tinguis una garantia i una fiabilitat de pràcticament del 100% de que no perdes la connectivitat amb aquest dron, vale? I ha de ser la connexió en temps real i amb alta velocitat, amb alta capacitat i amb alta velocitat, perquè el que estem transmetent aquí són imatges, no? Perquè normalment no és el dron qui porta a sobre la capacitat de procés de les imatges per detectar l'incendi, sinó que el dron envia unes imatges que són processades, en un edge computing, amb una capacitat de processat que està a la vora, no? de l'extrem de la xarxa i que pot analitzar aquestes imatges i detectar on hi ha un incendi. Llavors, tu aquest dron el pots tenir per monitoritzar bé aquesta àrea i decidir doncs, quins són els recursos més adequats per apagar aquest foc. No? Aquest seria un dels exemples que s'han treballat. No? Els drons es fan servir també per altres casos, no? Es fan servir també per exemple, aquest tipus de drons es podrien fer servir per monitoritzar esteses elèctriques, per monitoritzar infraestructures crítiques, etcètera, etcètera, en zones en les que són de difícil accés, sobretot. Val. Parlarem ara del cas de mobilitat. Val? En el cas de mobilitat, doncs, us deia abans, no? Tenim el vehicle connectat com un cas paradigmàtic. No? Parlava, us comentava abans al principi, no, que el vehicle del futur serà un vehicle autònom en el sentit que no necessitarà un conductor perquè estarà equipat amb màquines, amb càmeres, amb sensors, amb radars, amb líders, amb de tot, per poder tenir una imatge perfecta del seu entorn i una intel·ligència artificial que imitarà la conducció humana, val? Estarà entrenada en conduir i en imitar la conducció humana. Però no tenim prou amb això perquè en la conducció intervenen molts de vehicles, no? I en els accidents sempre intervenen dos vehicles, com a mínim, no? No sempre, però en molts dels accidents intervenen dos vehicles. Per tant, el fet que els vehicles entre ells puguin connectar-se i parlar i negociar, no? Quin entra i quin surt, no? Com podem amb els vehicles, no? O rebre, o fins i tot en aquesta primera fase, que és en la que estem ara, fer una conducció més conscient, és a dir, que el vehicle rebi una informació, dir, el tanto que t'està venint, doncs, un vehicle d'emergències pel darrere, o que es connecti a la infraestructura i et digui, el semàfor canviarà d'aquí 3 segons i tu com a conductor doncs decideixes si és que acceleres o és que ja fas frenant perquè 3 segons passen molt ràpid. Que et detectin els vianants, no? Que la infraestructura tingui càmeres que estigui detectant els vianants i que en el cas de detecció d'un vianant pugui enviar un avís en el vehicle perquè el vehicle tingui consciència de que hi haurà aquests vianants. Aquestes bicicletes, aquests patinets, o sigui, a dins del món del vehicle connectat, tots aquests elements, tots nosaltres quan anem pel carrer caminant en bicicleta o amb un patinet, ens considerem usuaris vulnerables de la carretera. Val? Llavors, aquests usuaris vulnerables normalment doncs, no estarem connectats amb 5G ni tindrem un sistema per poder fer aquestes alarmes. En canvi, els vehicles sí són els que hauran de ser capaços de reaccionar davant d'aquestes accions i fins i tot també doncs, la part aquesta que dèiem de detectar obstacles. A nivell de serveis urbans, doncs a nivell de serveis urbans hi ha diferents casos, no? Doncs, en aquest cas era un tema de visió per ordinador per un abocament adequat de residus. És una prevenció d'abocament de residus no autoritzats, no? Aquest era un cas en el que se centra és en l'optimització de les tasques de vigilància amb les zones aquestes que hi ha en moltes ciutats en què hi ha major risc, no? De patir abocaments no autoritzats o voluminosos fora del seu lloc que després dificultin molt el que és la recollida dels residus. No? El pilot el que va mostrar en aquest cas és doncs, la capacitat de rebre i analitzar aquest vídeo en temps real i poder tenir alguna actuació automatitzada com a mínim dissuasòria, no? En aquests municipis.
També hi ha, bueno, altres projectes com aquest, que és un projecte que es va fer a Bristol, no? Amb la Universitat de Bristol, el que vam fer, doncs, va ser un projecte en el que s'equipava, doncs, una persona amb una càmera 360, que era una persona que anava en bicicleta, però que pot ser qualsevol... O sigui, aquest és un exemple, eh? Vull dir, aquí veiem una persona amb una càmera aquí dalt al casc, no? Però això podrien ser qualsevol vehicle de seguretat, qualsevol vehicle públic, o sigui, un autobús, un taxi, qualsevol vehicle de servei públic podria portar aquestes càmeres que estiguin amb 360 monitoritzant què està passant al voltant, analitzant i detectant qualsevol incidència per poder actuar-hi en temps real, no? Aquí, sobretot a vosaltres que sou gestors públics, no se us escaparà els temes de la problemàtica que hi ha en temes de privacitat, gravar les persones, etc etc. Aquí cada país té una normativa diferent, cada zona hi ha una normativa diferent, hi ha alguns casos en què et serà més fàcil aconseguir-ho que en d'altres, però bàsicament aquesta tecnologia el que et permet és aquesta captació d'aquesta senyal, aquesta enviació, enviament del vídeo en temps real i aquesta capacitat de reacció. Val? A nivell de media entertainment, jo crec que és el dels que són més fàcils d'entendre, no? Vull dir, aquesta alta capacitat de transmissió, aquesta immediatesa en les comunicacions, aquesta ens permet, doncs, poder, i amb una antena, i al final amb un equip mòbil tradicional, ens permet, per exemple, reduir molt el que són tots els equipaments quan vas a fer una transmissió en directe, no? Doncs estarem tots acostumats a veure quan hi ha una transmissió a la furgoneta de TV3 que arriba, que té una superantena, tothom hi ha connectat, perquè no hi ha una altra manera ara mateix, no hi ha capacitat suficient, necessiten uns radioenllaços d'una capacitat específica per poder transmetre aquesta informació en temps real i en directe. En canvi, amb la 5G podrem anar amb unes motxilles petites en les que podrem fer aquesta edició, aquesta automatització i tota aquesta transmissió en temps real amb un entorn des d'un material molt més reduït. Val? I bé, doncs jo ja fins aquí, jo he acabat la meva part de la intervenció. Ara seria el torn de les preguntes i resposta. Vale. Tinc curiositat per la definició del substantiu vertical. Vale, vertical, en el cas que nosaltres, gràcies per la pregunta, fem servir vertical com a sector d'aplicació. Utilities són les empreses que proveeixen tant la llum com l'aigua com el gas. Vale? És la seva denominació en anglès i perdoneu que teniu raó, que de vegades fem servir moltes transparències i molts anglicismes en la nostra comunicació. Retail és la venda al por menor. La Laia Bruguera comenta que a les zones rurals amb prou feines ens arriba el 4G. Sí, és correcte, hi haurà zones en les que directament arribarà la tecnologia 5G abans que la 4G, segurament. De totes maneres, amb el que és el desplegament del 5G en territoris rurals, hi ha diferents projectes que s'estan duent a terme de veure de quina manera es pot portar aquesta connectivitat en banda ampla fins a determinats punts on no arriba la fibra òptica per poder distribuir una última milla d'alta capacitat. Això serien radioenllaços, no? Perquè ens entenguem, de molt alta capacitat que podrien substituir aquest desenvolupament de la fibra. Aquest desenvolupament d'aquestes tecnologies està evolucionant a la vegada que la tecnologia 5G ja ens permetrà, doncs, aquestes connectivitats en territoris que ara és difícil perquè no tenim una capacitat de banda ampla que arribi fins aquí. En la mesura, a més, en què tots els municipis de Catalunya estiguin connectats amb fibra òptica, que això després en Xavi ens explicarà molt millor, podrem anar, doncs, desplegant una major connectivitat inalàmbrica i mòbil. Qui paga l'energia? Els ajuntaments? No, l'energia de consumida per als equips, entenc que ara estem parlant de les small cells que anirien sobre mobiliari urbà, aquesta energia l'haurien de pagar els operadors de telecomunicacions. Ara bé, en funció del model que es desplegui, doncs s'haurà de fer, doncs, per exemple, com consumeix durant el dia, que l'enllumenat està pagat, per posar un exemple, i a partir d'aquí, doncs, aquesta part es repercuteix en l'operador. Serà complexa, no? Serà complexa no només des d'un punt de vista tecnològic, sinó també amb tots aquests detalls, no? Com, per exemple, qui paga l'energia. Òbviament, els ajuntaments no les han de pagar. Si els operadors volen desplegar una xarxa de telecomunicacions, ells s'hauran de fer càrrec de tot el que faci falta per desplegar aquesta xarxa de telecomunicacions.
La Cristina preguntava, la connectivitat per internet en el medi rural millorarà? Sí, sí, millorarà. Sí, perquè la 4G té un límit de velocitat i la 5G li dona, doncs, potser un factor de multiplicar per 10. Serà la mateixa que tindrem a les ciutats? No, però millorarà respecte a la 4G i, per descomptat, respecte a la 3G. La Mercedes pregunta, ¿cómo podemos conocer la cobertura 5G actualmente en una ciudad y su plan de despliegue? Per conèixer la cobertura 5G, jo crec que aquesta part de desplegar la cobertura 5G i els plans de desplegament dels operadors no els podem conèixer, no? Vull dir, cada operador té el seu pla i és una cosa de negoci privat. Ara, la cobertura sí que hi ha uns serveis que dona, o sigui, unes estacions que té la Generalitat i uns mapes de cobertura que es van actualitzant. El que ens passa ara mateix és que la 5G, com que s'està desplegant, el mapa que tenim avui serà diferent del que tindrem demà. Per tant, al final, per conèixer la cobertura 5G, el que cal és parlar amb els operadors, perquè ningú més que els operadors té millor dades actualitzades al dia de com evoluciona la cobertura. Com afectarà l'emissió de tanta freqüència per tantes antenes de 5G a la salut de les persones? Això s'ha tingut en compte o només es té en compte que arribi la connectivitat? No, això aquí... jo no sóc una experta en la matèria, Àngels, però sí que puc dir que l'eficiència de les antenes 5G, és a dir, la potència de senyal que emeten, segons l'energia, és major en el 5G que en el 4G. És a dir, radien menys, o sigui, és més eficient, no? No radien, no tenen tanta potència com les altres antenes. Però, o sigui, com més antiga és la generació, més preocupant és l'emissió. Com més nova és, ja és molt més eficient. Això li hem d'afegir que la tecnologia 5G treballa amb bandes de freqüències adjacents a les del 4G. Per tant, no es preveu que hi hagi una gran diferència. Hi ha experts que han analitzat el tema i el que diuen és que no es preveu que hi hagi un impacte superior de la tecnologia 5G respecte a la que teníem amb la 4G. Pel fet aquest, els dos factors aquests que dèiem, perquè treballem en freqüències molt similars i perquè a nivell de factor de potència és més eficient. Evidentment, això no vol dir, doncs, que el col·lectiu electrosensible que, doncs, tindrà una major complexitat, no? però per les persones normals, sense aquesta característica, doncs no es preveu que hi hagi cap afectació a nivell de salut. Però insisteixo que jo no sóc un expert en el tema, en la matèria. Però sí que ens hem informat suficient i sí que sabem que no estem en un moment, o sigui, que no estiguem, no sé, radiant amb molta més potència i que sigui molt més preocupant. Però sí que s'haurà de fer un seguiment perquè és un tema que està sobre la taula i que tothom volem estar segurs que això que diu la teoria, doncs a la pràctica també és així. El Jordi diu, com connectar amb els operadors per tal que facin el desplegament? Bé, els operadors tenen els seus plans. Jo crec que aquí potser el treball a l'hora de parlar amb els operadors, el que cal és, doncs, anar des de la Generalitat, veure què poden fer, per després per a les diputacions, per després als consells comarcals, per després als municipis, perquè tenen els seus plans, no? I com més agreguem, no? I més potencial tindrem per tenir una influència en els plans de desplegament dels operadors. El que estem treballant també, Jordi, és en la definició de casos d'ús. En la mesura en la que en el teu municipi, en la teva ciutat, en el teu territori, hi hagi casos d'ús que requereixin d'aquest 5G, que facin perquè per l'operador sigui rendible desplegar, doncs no hi haurà problema que ho desplegaran. Vale. La Laia comenta... La cosa està en veure si realment a les zones rurals ens arriben a posar el 5G o ens deixen abandonats, igual que amb la fibra, siguent aquest 5-10% on no les tenen.
Aquí, Laia, el tema que et comentava, que estem treballant amb un projecte amb la Generalitat des d'Eidoscat, és aquesta tecnologia que es diu Fixed Wireless Access, que és un desplegament d'accés inalàmbric de molt alta capacitat mitjançant radioenllaços, perquè el desplegament de fibra és molt costós i estem analitzant alternatives no tan costoses per a aquest desplegament de la banda ampla que permeti arribar en aquests territoris rurals, o sigui, fer-ho la inversió més rendible, no? pels operadors o per la pròpia Generalitat que hagi de fer aquest desplegament d'una xarxa neutra perquè els operadors a partir d'allà puguin desplegar l'última milla inalàmbrica. En el medi rural, la connexió tipus Starlink pot substituir el 5G. En el medi rural, tot el que és la connectivitat, és veritat que no n'hem parlat, però tot el que és la connectivitat satelital, tant tipus Starlink com tipus els nanosatèl·lits que estem llançant, no?, amb la Generalitat, aquest darrer, el Minairó, etc. Aquests estan orientats a comunicacions d'internet de les coses, però també hi ha la connectivitat aquesta tipus Starlink. Això el que sí que ens permetrà, una connectivitat satelital sempre arribarà, no?, a qualsevol racó del territori, per tant, pot ser un substitut o un complement, no?, mentre no arribi la 5G, sempre pot ser un substitut, per descomptat que sí. Sobretot en els territoris més aïllats. Qui es farà responsable de la gran quantitat de recursos que es farà servir en època de suposat decreixement, així com de tota la contaminació que genera aquesta immensa despesa energètica? No sé d'on surt el concepte immensa despesa energètica, perquè si a mesura que es va desplegant una nova tecnologia, que ja us he dit que aquesta és la més eficient de les que hi ha, es van apagant les anteriors, no? Vull dir, si estiguéssim posant tecnologia sobre tecnologia sobre tecnologia, generació sobre generació mòbil sense apagar les anteriors, doncs, sí, estaríem fent una cosa sense sentit. Però a la mesura que anem evolucionant amb una generació, anem apagant les generacions anteriors. Llavors, el tema de l'impacte ambiental de qualsevol evolució tecnològica és algo que o sigui, que s'ha d'analitzar, estic d'acord. Tampoc no en sóc experta, però sí, només dir-te això, només fer-te notar, assistente anónimo, que la despesa, el que és la connectivitat dels operadors va evolucionant i no és anar afegint, incrementant la factura energètica, sinó que anem apagant uns sistemes més ineficients per encendre'n d'altres, més eficients i amb majors prestacions. Pilar, les càmeres verticals sobre els autobusos, etc., en serveis urbans, qui rep la senyal del que està passant i per què? Això que hem explicat és un exemple d'un potencial cas d'ús. Els casos d'ús que jo conec el rep l'Ajuntament per al servei urbà. Per exemple, doncs, alguns casos que hi conec eren per monitoritzar places d'aparcament, altres per temes de brosses, altres, i eren tot per serveis municipals, i aquestes imatges no eren unes imatges que estiguessin a l'abast de tothom, sinó que eren unes imatges que s'utilitzaven per als serveis municipals. En el municipi tenim una xarxa WiMAX. És factible convertir aquesta xarxa en una xarxa 5G? Doncs són dues tecnologies completament diferents. Les tecnologies 5G és una tecnologia que està en mans dels operadors de telecomunicacions. Suposo que això ja us ho van explicar ahir, jo avui no he entrat en aquest tema, però tot el que són les freqüències de 5G, no?, es va fer una subhasta de les freqüències i totes les freqüències operatives de 5G estan distribuïdes entre els principals operadors que hi ha al territori català, que són Telefònica, Vodafone, Orange i MassMobile. ¿Vale? Tenen tota la capacitat, per tant, no és factible que tu decideixis que vols desplegar una xarxa 5G perquè només ho poden fer els operadors, no? Amb la xarxa WiMAX és la teva xarxa, la xarxa 5G és una xarxa dels operadors. I a veure, que l'impacte ambiental creix amb cada... Insisteixo que en el tema ambiental doncs no sóc experta i no et podré donar resposta. Crec que ja hem donat resposta a tots els temes que hi havia sobre la taula.
Ara teniu entre 5 i 10 minuts de descans i després doncs, continuarem la sessió amb en Xavi Flores. Molt bé, doncs molt bon dia a tots i totes. Benvinguts. Us agraïm la vostra assistència a aquesta formació que hem organitzat al voltant de la 5G, que s'ha fet ahir i avui en dues sessions. Jo seré us explicaré la darrera part. Primer em presento, el meu nom és el Xavier Flores, treballo a la Secretaria de Polítiques Digitals del Departament d'Empresa i Treball i sóc el coordinador del desplegament de l'estratègia 5G de Catalunya i de les àrees 5G, que és, diguéssim, la part que us explicaré a continuació. Primer lloc, el que hauríem de fer, és, abans de parlar de l'estratègia 5G de Catalunya, és... d'una estratègia molt més àmplia, que és l'estratègia digital de Catalunya, que va ser creada pel govern de la Generalitat i que tenia 5 objectius clars. No? Per un costat és disposar d'una ciutadania digital apoderada, capacitada i protegida, tenir un territori cohesionat amb infraestructures digitals i ciutats intel·ligents, tenir un govern i una administració del segle XXI, no? I entenem com pel segle XXI que sigui oberta, digital i eficient, un país cibersegur, que protegeixi tant a la ciutadania com les empreses i les diferents institucions. I finalment, i com a punt important, és que la innovació digital, no, sigui el motor de tota aquesta nova economia. En aquest sentit, aquesta estratègia digital de Catalunya està relacionada a que durant els darrers anys van començar a aparèixer tota una sèrie de tecnologies que anomenem tecnologies digitals avançades que han tingut una gran evolució i una gran repercussió durant els darrers anys i en tot allò relacionat amb la transformació digital i segur que, òbviament, vosaltres us sonen la majoria de les que veiem aquí, no? Estem veient aquí doncs, la realitat virtual, les drons, la visió per computador, el blockchain, la intel·ligència artificial i també la 5G, que és de la que us explicaré jo l'estratègia 5G del govern de la Generalitat. En aquest sentit, i segur que la Rosa us ha explicat i també potser el doctor Ferrús ahir, una de les coses que ens agradaria és que quedéssiu un dels conceptes d'aquestes formacions és que us quedin algunes coses bastant clares, no? I per això a vegades repetim algunes de les diapositives per donar una mica més d'èmfasi. Com comentàvem, no? I us va explicar ahir el doctor Ferrús i la Rosa, estem parlant de 5G. 5G és 5 de cinquena, G de generació. Per tant, estem parlant de cinquena generació, en aquest cas de comunicacions mòbils, sense fils, i per tant la 5G segueix a la 4G com la 4G va seguir a la 3G. Cada tecnologia, cada generació de tecnologia, de comunicacions mòbils, el que fa és incloure tota una sèrie de funcionalitats que tenen aquella, que té aquella generació, i quan aquella generació s'està desplegant, ja s'estan treballant amb noves funcionalitats que s'aglutinaran en el format d'una nova generació, d'un nou número. Així, doncs, a la 3G i a la 4G, doncs, els aspectes importants van ser més ample de banda, que va permetre doncs, que hi haguessin el boom d'alguns serveis que ara ens semblen molt habituals, però que amb 3G no podíem fer-ho gaire perquè no hi havia molt ample de banda, com és tot allò relacionat amb les xarxes socials, no? i el streaming de les grans plataformes, el poder consumir vídeo d'alta qualitat. Tot això es va poder fer perquè la 4G ja permetia aquestes capacitats. I, per tant, de 2-3, de 2G a la 3G, de 3G a la 4G, parlem de passos dintre de l'evolució de les comunicacions mòbils sense fils. Però quan parlem de la 4G o pas de la 4G a la 5G, ja no parlem d'un pas, sinó que parlem és d'un salt. I és per això que se li dona aquesta importància a la 5G d'una tecnologia de caràcter disruptiu. Amb aquest octògon, que segur que heu vist abans, doncs hi ha tota una sèrie de característiques i de paràmetres associats i com la 5G, a l'extrem d'aquest octògon, doncs veiem una sèrie de dades relacionades amb diferents característiques, no? Com el número, per exemple, de dispositius capaços de gestionar la xarxa, pics de baixada de velocitats, latències, fiabilitats... I veiem dintre de la... d'aquest octògon, d'aquesta figura, com amb un color verd més fosc, són les mateixes capacitats, els números que té la 4G. Com veiem, la 5G és millor en tots els casos i en alguns casos és molt, molt millor.
És per això que veient una mica totes aquestes funcionalitats, que de forma resumida, i també de nou perquè fer èmfasi, no?, que sortiu d'aquesta formació amb aquestes idees clares, és bàsicament es poden agrupar amb molt més ample de banda, i en aquest sentit doncs, es preveu que gràcies a aquest més ample de banda en mobilitat, tant de baixada, també de pujada, però especialment en baixada, doncs aquí hi haurà una revolució molt important amb àmbits com l'entreteniment o el gaming, per exemple. Quan parlem de la segona gran capacitat que té la 5G relacionada amb gestionar moltíssims dispositius per quilòmetre quadrat, la 5G en versions avançades promet fins a 1 milió de dispositius per quilòmetre quadrat, per tant, això també preveu una gran revolució i un gran impacte en àmbits com les Smart Cities o la indústria 4.0. I la tercera gran característica és el tema de la baixa latència. Ja us ho han explicat, la baixa latència es mesura en mil·lisegons i per fer-ho fàcil doncs, seria com el temps que es triga des de que un dispositiu envia una comunicació a la xarxa i la xarxa li torna. Doncs això ara mateix amb 4G estem parlant de desenes de mil·lisegons, que això per la majoria d'aplicacions pues, ja és suficient, però quan estem parlant de conceptes de temps real, el temps real s'entén per sota de 5 mil·lisegons. Doncs per sota de 5 mil·lisegons ja necessitem la 5G. I en aquest sentit, en àmbits com també la indústria 4.0, però amb tot allò relacionat amb els vehicles, no? Amb els vehicles tan connectats com amb els vehicles autònoms i amb els vehicles connectats, doncs es preveu realment una gran revolució i això ho permetrà la 5G. En aquest sentit, veient aquestes capacitats, aquestes funcionalitats de la 5G, aquest impacte, aquest caràcter disruptiu que té la 5G, doncs des del govern de la Generalitat, l'any 2018, vam començar a plantejar-nos que, bueno, com ens trobem en Catalunya per rebre, de manera, aquesta tecnologia 5G. En aquest sentit vam fer una anàlisi i vam estar mirant, per exemple, doncs, a nivell d'infraestructura. No? Infraestructura, doncs Catalunya disposem actualment d'una gran extensió de cobertura de telefonia mòbil. Evidentment, sempre hi ha alguns llocs al territori orogràficament complexos on hi ha una certa manca de cobertura, però en general i a nivell de població, en 3G, 4G s'està cobert actualment Catalunya amb el 99,7% de la població. A la vegada també hi ha una gran extensió de fibra i en aquest sentit també, com molts de vosaltres coneixereu, tot el desplegament que està fent la Generalitat de xarxa, especialment en entorns rurals, per poder garantir que en aquells llocs on els operadors no despleguen per manca de model de negoci, de recuperació de la inversió, doncs aquí la Generalitat està fent un gran esforç i, per tant, s'està ajudant a poder arribar amb aquest desplegament a l'any 2024 en punt de presència a tots els municipis de Catalunya. Per tant, a nivell d'infraestructura veiem que estem bastant bé com a capacitats. I ara, si comencem a analitzar altres aspectes, no, com a el posicionament de país, no? Catalunya al món, bueno, com sabeu, no? Amb la majoria dels informes que van sortint de forma regular i periòdica, Catalunya sempre surt com la millor regió del sud d'Europa per invertir, per tant, aquí estem ben posicionats. Tenim realment un sector TIC molt potent i uns centres de recerca de primeríssim nivell internacional on s'impulsa molt el coneixement. Per tant, a nivell de posicionar-nos com a país de referència, doncs també tenim unes capacitats prou avançades. I a nivell de repercussió també i d'imatge internacional, doncs, bueno, pel fet de que a Catalunya es celebra anualment com sabeu, el Mobile World Congress, no? Que és la fira més important a nivell mundial en comunicacions mòbils, doncs Barcelona té el títol de capital mundial del mòbil perquè Barcelona celebra el Mobile World Congress. Per tant, hi ha una gran repercussió internacional de la marca Barcelona associada a les comunicacions mòbils i a la 5G. I a la vegada també tenim moltíssimes iniciatives que ja des del 2008 van començar a desplegar com la iniciativa 5G de Barcelona. Per tant, en aquest sentit, veient aquestes capacitats com a país, veient les capacitats de la 5G, aquest caràcter disruptiu, el que vam decidir des del govern l'any 2018 és que, d'alguna manera, doncs, havíem de desenvolupar una estratègia al voltant d'aquesta tecnologia per tot aquest caràcter disruptiu que té associat.
I en aquest sentit, des del govern de la Generalitat, el desplegament de la 5G la vam considerar ja el 2008 com una prioritat de govern i una prioritat de país. I per això vam començar a treballar amb una estratègia, l'estratègia 5G del govern de la Generalitat, l'estratègia 5G de Catalunya. Vam elaborar aquesta estratègia, el 2018 vam començar, el 2019, al febrer, es va aprovar amb acord de govern i el mateix febrer de 2019, al Mobile World Congress, vam fer la presentació pública de l'estratègia 5G de Catalunya, que com veieu aquí, el que fa és incloure 5 eixos, això també vam fer-ho fàcil per recordar, 5G, 5 eixos, que aporten tot un conjunt d'iniciatives i accions incloses amb l'objectiu de visibilitzar les capacitats de la 5G, fomentar el desplegament i fomentar l'ús d'aquesta tecnologia. I en aquest sentit, doncs el que vam fer, doncs us ho explico molt ràpidament, a cadascun dels eixos, el primer eix és l'eix de la promoció, després us explicaré cadascú amb més detall, però d'entrada perquè tingueu una idea global. L'eix de la promoció inclou tot un conjunt d'accions i d'activitats que tenen com a objectiu el fet de posicionar Catalunya com un país de referència a la tecnologia 5G dins del mapa tecnològic internacional, així com també difondre totes les característiques i oportunitats de la 5G dintre de Catalunya. El segon eix és l'eix de les infraestructures, que també inclou tot un conjunt d'accions i d'activitats que tenen com a objectiu accelerar aquest desplegament de la 5G i per disposar de cobertura 5G el més ràpidament a la major part del territori, mitjançant també iniciatives i col·laboracions público-privades amb els operadors de telefonia mòbil, que són els que de forma majoritària hauran de fer aquest desplegament de 5G perquè són les entitats que han adquirit les llicències de desplegament de la tecnologia. El tercer eix és l'eix de la innovació. I aquí també incloem tot un conjunt d'accions i activitats per tal d'impulsar la recerca i la innovació al voltant de la tecnologia 5G, especialment i mitjançant tots els centres de recerca que tenim a Catalunya de primeríssim nivell internacional, com veurem una mica després. I el que volem és que sigui realment Catalunya també pionera amb la innovació i amb l'ús i amb l'aplicació de la tecnologia 5G en tots els diferents àmbits. I és dintre de l'eix aquest de la innovació on es troba l'estratègia de les àrees 5G, que també us explicaré amb més detall més endavant. El quart eix és l'eix de l'ecosistema. Inclou també tot un conjunt d'accions i d'iniciatives per tal de potenciar tota aquesta nova indústria, no?, al voltant de la tecnologia 5G, així com de dinamitzar especialment i identificar la demanda de serveis i solucions associats a diferents verticals de negoci. I finalment, l'últim eix és l'eix del talent, on també s'inclouen tota una sèrie d'iniciatives que estan directament relacionades al fet de formar, retenir i atraure talent, no només en l'àmbit tecnològic, sinó també en l'àmbit de l'emprenedoria, per tal de disposar tot aquest coneixement de totes aquestes capacitats i de les capacitats necessàries realment per poder desenvolupar tota aquesta nova indústria. En aquest sentit, el desplegament de l'estratègia 5G de Catalunya va ser assumida per l'anterior Departament de Vicepresidència i de Polítiques Digitals i Territori i actualment està associat al Departament d'Empresa i de Treball mitjançant la Secretaria de Polítiques Digitals, que és la unitat, diguéssim, coordinadora de tota aquesta estratègia i compta també amb la implicació directa de la Fundació I2CAT i de la Fundació Mobile World Capital, evidentment amb el suport d'altres departaments de la Generalitat i de tots els diferents agents del territori de l'ecosistema 5G de Catalunya. Per tant, el que faré ara és, a continuació, explicar cadascun, amb més detall, cadascun d'aquests 5 eixos. Com comentàvem, el primer eix és l'eix de la promoció, no? Nosaltres el que volem, o les iniciatives al voltant d'aquest eix de la promoció, el que pretenen és que hi hagi una promoció de Catalunya i de Barcelona a nivell internacional i també explicar dintre de Catalunya tot allò relacionat amb la 5G. Amb aquesta primera diapo, relacionada amb repercussió i promoció de Catalunya i de Barcelona a nivell internacional, doncs el que considerem que és importantíssim ser capaços d'atraure la celebració a Catalunya de fires i esdeveniments
relacionats amb la tecnologia i, en aquest cas, amb les comunicacions mòbils i sense fils de primeríssim nivell internacional. I això, com ja us comentava abans, doncs a Barcelona, com tots sabeu, se celebra anualment a la Fira del Mobile World Congress, que és la fira més important a nivell mundial de comunicacions mòbils i, per tant, doncs, dona aquesta promoció i aquesta visibilitat a Catalunya i a Barcelona. A la vegada també no només se celebra la Mobile World Congress, sinó que dos fires també molt importants al voltant de la tecnologia i que també tenen una relació amb alguns àmbits amb la 5G, com és la Smart City o camp de l'IoT. També se celebren tant la Smart City Expo World Congress com la IoT Solutions World Congress, que són les dues fires també més importants relacionades amb les Smart Cities i IoT, també se celebren a Barcelona. Per tant, aquesta capacitat d'atraure totes aquestes esdeveniments i fires i, per tant, les empreses que venen aquí, les inversions i el networking que es crea associat és una promoció molt important, òbviament, de cara a Barcelona i a Catalunya i en situar a primeríssim nivell internacional. També se celebren altres fires, no? Com aquí us indico el Foyers for Now, en l'àmbit de les startups i també en el mateix moment que se celebra el Mobile World Congress i també se celebren altres activitats com la Mobile Week, Barcelona. Això a nivell de promoció internacional, però també el que volem és realment promoure i divulgar dins del territori de Catalunya doncs les bondats, d'alguna manera, de la 5G i quines són les seves capacitats. I en aquest sentit, el que dintre d'aquest eix de la promoció s'inclouen tota una sèrie d'activitats, de capacitació, de divulgació de la 5G, de formació de la 5G arreu del territori, tant entitats privades com entitats públiques, i la formació que estem fent ahir i avui al voltant de la 5G amb el sector públic s'engloba doncs, dintre d'aquestes activitats de divulgació de la tecnologia 5G. I això en quant a al primer eix, l'eix de la promoció. Si anem a l'eix de la infraestructura, aquí, com comentava, segur que la Rosa i el doctor Ferrús ahir us van explicar, per poder realment oferir tots aquests serveis de la tecnologia 5G, actualment, en alguns casos, sobretot quan parlem de desplegament de freqüències baixes, que és la banda de 700 MHz, que és el que s'està fent a nivell de territorial, en una primera fase, potser en alguns casos no cal que la torre on estan les antenes que donen servei de 5G, en alguns casos potser no cal que estiguin connectades a fibra, però sí que a mig termini, per tal de que es puguin oferir aquestes capacitats que comentàvem, no? De molt amples de banda, latències molt baixes i capacitat de gestionar centenars de milers de dispositius per quilòmetre quadrat, al final hem de tenir aquesta associació de que totes aquestes antenes que estiguin, que donin aquest servei, han d'estar connectades amb fibra. Per tant, des de la Generalitat, des de fa ja molts anys, com la majoria de vosaltres segur que sabeu, doncs estem fent tot el desplegament de fibra, especialment a zones rurals, per tal de garantir realment aquesta vertebració del territori, reduir l'escletxa digital i garantir que hi hagi tota aquesta connectivitat de banda ampla amb fibra a la gran majoria del territori, que ajudarà, com comentava, a que en l'entorn rural puguin connectar-se el més ràpidament possible aquelles antenes que donen servei de 5G en l'entorn rural i, per tant, poder igualar aquestes capacitats i funcionalitats del servei que es dona pel fet de que, en alguns casos ara, no hi ha fibra connectada, però si volem donar serveis al final amb aquestes grans característiques, haurem de tenir la relació directa d'antena que doni servei, fibra que ha d'arribar fins a l'antena. Per tant, aquest desplegament de la Generalitat ens ha servit molt per poder garantir que aquest desplegament de la 5G sigui el més ràpid possible. I en aquest sentit, també nosaltres, dintre de la Generalitat, estem treballant en diferents àmbits, amb associacions público-privades, per tal de garantir que aquest desplegament, especialment en l'entorn rural, a part de tot el desplegament que fem de la fibra, també estem treballant amb centres de recerca i amb els operadors per treballar models de desplegament compartits que puguin garantir que amb menys inversió puguem desplegar també la 5G al territori. I amb això estem treballant perquè, especialment a zones de menys poblades, doncs garantir, tant amb el desplegament de fibra com amb aquest treball
de models compartits de desplegament d'infraestructures de 5G, de no de 5G, doncs puguem garantir que el desplegament es faci el més ràpid possible. I en aquest sentit, també estem creant una taula pel desplegament de la 5G arreu del territori, on estan tots aquests, hi ha diferents partners, centres de recerca, Generalitat, representants de territorials, els operadors, per poder veure com es fa aquesta taula del desplegament de la 5G, això és una taula que estem donant-li forma, per poder garantir que aquest desplegament es faci de forma consensuada, o fins allà on puguem consensuar-lo, i garantir que aquest desplegament es realitza el més ràpid possible a tot el territori. I també des de la Generalitat, associat sempre al desplegament d'infraestructures de radiocomunicacions, com és el cas de la telefonia mòbil i en el cas de la 5G, vetllant sempre que aquest desplegament de la 5G, en aquest cas, doncs sigui un desplegament que arribi a tot el territori el més aviat possible i que sigui un desplegament que sigui suficient, que sigui ordenat i respectuós, no? Tant amb les persones com amb el medi ambient. I en aquest sentit, des de la Generalitat ja vam començar el 2005 desplegar una petita xarxa d'equips de monitoratge del nivell d'exposició de camps electromagnètics. Actualment aquesta xarxa ja disposa de més de 300 equips instal·lats a 182 municipis de Catalunya i el que fan és mesurar de forma contínua el nivell d'exposició a camps electromagnètics de radiofreqüència, per tant la 5G també inclosa, per tant de vetllar que aquests nivells estan sempre per sota dels nivells de referència indicats a la normativa. Tots aquesta xarxa d'equips de monitoratge, els nivells consultats en temps real s'envien a un centre de control propietat de la Generalitat i es publica en el lloc web de la governança radioelèctrica. Actualment està inclòs dintre de la Secretaria de Política, del lloc web de la Secretaria de Polítiques Digitals i es poden consultar tots aquests nivells mesurats d'aquests més de 300 equips de monitoratge que tenim instal·lats a Catalunya i, per tant, vetllar, comprovar i mostrar a la ciutadania que aquests nivells d'exposició sempre es troben generalment molt, molt per sota dels nivells indicats per la normativa. I fins aquí el segon eix, l'eix de la infraestructura. Passem al tercer eix. Dintre del tercer eix, com comentàvem, inclou tota una sèrie d'accions i activitats que tenen com a objectiu tenir clar que tenir un coneixement i una base excel·lent i una capacitat de desenvolupament tecnològic en 5G és absolutament clau si realment volem esdevenir aquest país de referència i hub tecnològic i ser competitius realment a escala internacional com a hub tecnològic de 5G. En aquest sentit, a Catalunya disposem de centres de recerca de primeríssim nivell internacional i tenim tres dels més importants, la IDOSCAT, la UPC i la CTTC, que han estat col·laborant i treballant amb més de la meitat dels projectes finançats per fons europeus a nivell europeu en 5G, amb la majoria d'ells, a més, no només participant, sinó liderant-los amb grans aliances internacionals amb diferents països que col·laboren amb aquests tipus de projectes. I també estan treballant ja amb tot el que serà la definició de l'estàndard de la tecnologia de la nova generació, que és la 6G. I en aquest sentit, també el que volem és fomentar tota aquesta aliança, no?, d'aquests centres de recerca i a la vegada també amb els diferents agents de l'ecosistema per poder crear una interacció entre tots ells, potenciar aquesta interacció i per tal de crear espais i entorns de proves per poder implementar casos d'ús perquè les empreses puguin treballar de forma col·laborativa amb aquests centres de recerca elaborant nous productes i nous serveis basats en la tecnologia 5G. I especialment, després també, treballant-ho dintre de l'àmbit de l'administració pública, no? Aquí hi ha tota una línia d'enfocament i d'anàlisi de com la 5G pot ajudar a diferents àmbits, des de l'àmbit dintre del sector públic, de l'àmbit de la salut o la mobilitat. I en aquests aspectes, doncs, el que hem fet des de la Generalitat és anar implementant diferents casos d'ús, molt innovadors. Vam començar ja el 2009 presentant, potser alguns d'ells ho sona, l'ambulància connectada, la vam presentar dintre del Mobile World Congress, o també després vam ser pioners amb la retransmissió amb 5G d'esdeveniments
en temps real, no? Amb altres capacitats de vídeo. En aquest cas, el 2019, també vam retransmetre per primera vegada un acte multitudinari que va ser la diada de l'any 2019. I després també vam fer en col·laboració amb TV3, amb altres àmbits, com l'àmbit del tema d'esdeveniments esportius, com és, vam fer el Superbikes, el circuit de Catalunya, que vam també al setembre del 2020. Vam fer també diferents retransmissions en temps real de diferents continguts del circuit de Catalunya, d'aquella carrera de Superbikes. I també el 2021 vam presentar també un cas a l'estand de la Generalitat del Mobile World Congress de conducció de vehicle en remot a través de la 5G. I en aquest sentit, nosaltres, això estàvem el 2019, quan estàvem tot aquest... vam començar a treballar l'estratègia 5G de Catalunya i clar, en aquell moment, el desplegament que hi havia de 5G era molt incipient, no? I només estava a Barcelona i per part d'un operador i només un 15 o 20% de la població, no? En aquell moment tampoc sabíem, 2020-2019, quin seria el desplegament dels operadors, quina era la planificació del desplegament, perquè en aquell moment només havia... hi havia la licitació d'una freqüència, que estava de 3.500, on no hi havia una obligació dels operadors de desplegament territorial. I els operadors estaven esperant que hi hagués el desplegament, o la licència, la licitació, el concurs de la banda de 700 MHz, que és la que sí que portaria associada unes obligacions de l'operador de desplegar a un tant per cent de la població en uns quants anys. I, per tant, en aquell moment el que nosaltres vam voler des del govern és tota aquesta experiència que teníem al voltant, especialment de l'àrea metropolitana, que era on s'estava desplegant la tecnologia 5G, doncs vam voler portar tota aquesta experiència a la resta de Catalunya, no? I per tant, mentre a tot el territori, mentre no hi havia aquest, no estava clar quin era el desplegament, almenys anar al territori, crear una xarxa que al final hi vam anomenar àrees 5G, que us explicaré a continuació, i veure com contactant amb entitats del territori, analitzant quines són les necessitats i reptes en diferents àmbits, des de la ramaderia, l'agricultura, l'Indústria 4.0, el sector del turisme, la cultura, etc., com podíem començar a treballar com amb la 5G podria donar resposta a aquests reptes i necessitats amb la implementació de nous productes i de nous serveis. I amb això el que vam fer va ser crear aquesta estratègia arreu del territori, posar-nos, com ens agrada dir a tots, a pensar en moda 5G, com la 5G pot donar resposta a aquests reptes i necessitats, i garantint uns espais amb cobertura en totes aquestes zones on, mentre no es desplegava la 5G arreu del territori per part dels operadors, almenys garantir uns espais on les empreses i diferents entitats poguessin anar, tinguessin a prop, per poder desenvolupar els seus productes i serveis basats en 5G, mentre a les seves oficines, a les seves seus, encara no hi havia cobertura 5G. I en aquest sentit vam passar, com comentava, a crear l'estratègia de les àrees 5G, no? I què són aquestes àrees 5G? Doncs les vam definir com uns espais on s'agreguen diferents iniciatives orientades a promoure la tecnologia 5G com una tecnologia facilitadora d'altres tecnologies digitals avançades, com hem vist en un principi, que quan necessitin de les capacitats amb comunicacions sense fils de la tecnologia 5G, doncs puguin realment estar preparades per quan hi hagi tecnologia 5G, doncs poder implementar aquests nous productes i nous serveis. També aquestes àrees, el que nosaltres les vam definir com uns espais on es desenvolupessin, no?, projectes orientats a satisfer necessitats i reptes de diferents verticals de negoci, on realitzéssim formacions, capacitacions, workshops per identificar aquests reptes i necessitats amb els principals agents vinculats a cadascuna d'aquestes àrees. Ens agrada parlar sempre de que les àrees 5G no es tracta d'un projecte, sinó d'una estratègia, no?, en el sentit que el que volem és crear una infraestructura i un ecosistema que romangui al territori. I amb això ens agrada, doncs, acabar de definir que les àrees són llocs on passen, no?, coses, com diríem, formació i disseminació, fan workshops, implementem pilots i proves de concepte i creem aquests laboratoris de cobertura 5G per poder implementar aquests nous serveis i nous productes basats en la 5G. I en aquest sentit,
per què vam crear les àrees? Quin és l'objectiu? Pues crear unes zones amb cobertura 5G arreu del territori i fomentar l'ús i el desenvolupament d'aquesta tecnologia. Promoure l'extracció conjunta i coordinada, no?, de la quadrupa hèlix, no?, l'administració, la indústria, la societat civil i l'acadèmia, per poder desenvolupar aquests nous productes i serveis basats en la tecnologia 5G. I, òbviament, l'objectiu que teníem és atraure tota la indústria digital per a aquest desenvolupament d'implementació de solucions basades en tecnologia 5G. I en aquest sentit, vam començar a desplegar el concepte de les àrees. A l'hora de veure quina base geogràfica ens fèiem, ens vam inspirar amb el concepte de les vegueries i finalment ens han creat 8 àrees. Algunes d'elles estan relacionades directament amb les mateixes comarques, amb bit geogràfic a les vegueries, però amb alguna doncs, hi ha una comarca més o una comarca menys. Finalment, el que comentàvem, tenim 8 àrees funcionant. El que fèiem era anar al territori de cadascuna d'aquestes àrees, identificàvem diferents agents i entitats que ens puguin donar una visió transversal de quines són les necessitats i els àmbits principals, no?, d'interès d'actuació de cadascuna de les àrees. Creem una governança a cadascuna de les àrees on determinem un líder local, que el líder local, tant el líder local com la resta d'entitats, doncs són en general entitats públiques, en la majoria dels casos. I aquí tenim doncs, des de universitats o cambres de comerç o ajuntaments o consells comarcals que formen part d'aquestes àrees. Com comentàvem, el que fem és identificar 4 àmbits d'actuació prioritaris i el que fem és contactar amb els principals agents del territori de cadascun d'aquests àmbits per veure quins són les seves necessitats, quins són els seus reptes i com amb la 5G podem començar a implementar solucions que donin resposta a aquests reptes i a aquestes necessitats. I en aquest sentit, quin és l'impacte que pretenem o que preteníem, que tingui el territori, no?, a la creació d'aquestes àrees 5G? Doncs, bueno, impulsar i accelerar el desplegament de la tecnologia 5G arreu del territori, identificant casos d'ús d'impacte que ajudin també a accelerar tot aquest desplegament de la 5G, dinamitzar l'economia i fomentar la innovació al territori, millorant, per tant, la competitivitat de les empreses, gràcies a la creació d'aquests nous productes i la identificació d'aquests nous productes i serveis, així com ajudar, de forma molt important, a retenir el talent al territori i evitar el seu despoblament. Un dels objectius que tenim com a les àrees és l'impacte és reduir l'escletxa digital al territori amb l'acceleració d'aquest desplegament de la 5G i de la connectivitat de banda ampla associada i també visualitzar la 5G com una tecnologia facilitadora, com deia abans, de la resta de tecnologies digitals avançades que ajudarà també a desenvolupar-les. I en aquest sentit, doncs, vam crear, tenim un lloc web de les àrees, és areas5g.cat, on aquí podeu veure cadascuna de les àrees, doncs, quines són les entitats que col·laboren a cadascuna de les àrees, quines són les verticals amb més detall de cadascuna de les àrees, quins són els principals pilots que estem treballant, ja, i alguns ja els hem presentat i altres estem treballant amb dintre de les àrees, publicant també diferents activitats que relacionem, tenim una agenda amb diferents activitats previstes properament i bueno, us convidem també a que visiteu el lloc web de les àrees perquè trobareu més informació, cadascun, no? Sou representants en molts casos d'ajuntaments i consells comarcals, doncs podeu adreçar-vos a cadascuna de les àrees a veure quin és el líder local i contactar amb ells per possibles col·laboracions que puguem tenir. Bueno, i fins ara l'explicació, no?, de l'estratègia de les àrees 5G dintre de l'eix de la innovació de l'estratègia 5G de Catalunya i a continuació el que faré serà seguir explicant els dos eixos que ens falten dintre de l'estratègia 5G de Catalunya, que són l'ecosistema i el talent. En aquest sentit, el quart eix, com comentava, és l'eix de l'ecosistema i també entendríem, no?, que és imprescindible que Catalunya compti amb un ecosistema, diguéssim, 5G de primeríssim nivell i que sigui un ecosistema molt potent que permeti realment desenvolupar tots aquests nous productes i aquests nous serveis que estan sortint de la identificació de reptes i necessitats. No? És per això que també ja anterior, paral·lel a l'estratègia 5G de Catalunya, es va crear a Barcelona, al voltant de Barcelona, la iniciativa 5G, 5G Barcelona, on vam fer entitats fundadores, vam ser la Generalitat i l'Ajuntament de Barcelona i també la Fundació Mobile World Capital, la UPC, I2CAT, el CTTC i Atos com a integrador. Després s'han anat afegint moltíssimes empreses i entitats de l'àmbit d'usuaris finals, d'operadors de xarxa, operadors d'infraestructures, d'operadors neutres, altres proveïdors d'equipament, altres proveïdors de solucions.
I el que pretenem és realment a tot aquest ecosistema també crear aliances entre totes aquestes entitats per realment identificar reptes i necessitats i ser capaços d'implementar aquestes solucions al voltant de la tecnologia 5G. I aquí també mostrem uns quants exemples que s'han desenvolupat en diferents àmbits, no? Dintre del tema de sanitat, del món de realitat virtual, el tema dels esports, realitat immersives també al voltant del turisme, del vehicle connectat, de la salut també a l'operador, el tema de l'operació en remot, amb els drons també s'han treballat, en temes de Industria 4.0, molts pilots de col·laboració de robots i maquinària autònoma, també a nivell d'IoT col·laborem amb altres laboratoris, altres operadors, com és el cas de Things de Telefònica, etc. L'objectiu és, com deia, potenciar, crear un ecosistema potent a Catalunya per poder ser capaços d'implementar totes aquestes solucions. I finalment tindríem l'eix del talent, no? I com diem, és el darrer, però òbviament és importantíssim aquest eix, és a dir, hem de ser capaços de que per tal de que Catalunya i Barcelona realment sigui un hub tecnològic de 5G de primer nivell internacional, hem de ser capaços de posicionar a Barcelona i a Catalunya com un territori que sigui capaç de generar, de retenir i de treure talent. I com comentàvem, atraure talent no només a nivell tecnològic, sinó també a nivell d'emprenedoria, no? Per tant, de disposar de tots aquests coneixements i totes aquelles capacitats necessàries per desenvolupar tota aquesta nova indústria, no? Per posar uns exemples, doncs, es treballa, per exemple, no? En el marc del programa de la Barcelona Digital Talent, doncs, per identificar Barcelona i Catalunya com un lloc de referència per desenvolupar, no? la carrera professional i formar-se en matèria d'aquest cas també de 5G. Fem múltiples tallers i programes de formació al voltant de la 5G dintre de l'Institut de 5G Barcelona en col·laboració amb universitats i centres de formació, així com tallers, sessions i formació orientades també a diferents tipus de professionals, claus amb el desplegament de la tecnologia 5G arreu del territori, per tant, d'aportar tot aquest coneixement necessari que faciliti el desplegament d'aquesta tecnologia en diferents àmbits d'actuació. I finalment, un altre exemple, dintre del programa de Catalunya Emprèn, de la Generalitat, el que fem també és impulsar projectes que per fomentar l'emprenedoria al voltant de la tecnologia 5G, a la vegada que es prioritza, no, aquesta tecnologia dintre dels programes de tecnologies transversal. Per tant, i per finalitzar una mica la visió de l'estratègia 5G de Catalunya, no? Hem vist que Catalunya, direm, que disposa de les capacitats perquè la fan un territori que idoni per ser capdavanter a nivell internacional i fer un hub tecnològic de referència al voltant de la tecnologia 5G, d'una tecnologia d'un caràcter tan disruptiu, perquè hem vist, no?, per totes les infraestructures que tenim, les xarxes que tenim desplegades tant de comunicacions mòbils com de comunicacions fixes que tenim actualment i les previsions que tenim en un futur, per la capacitat de recerca importantíssima que tenim amb centres de recerca de primeríssim nivell internacional al voltant de la 5G i també de la 6G, per tot el posicionament que tenim com a país a nivell de captació d'inversió i degut a aquesta potència que tenim d'ecosistema TIC capaç de treure també inversions estrangeres, que el fet que tenim Barcelona com a capital mundial de telefonia mòbil, doncs dona aquesta repercussió i aquesta promoció internacional. També el que volem és crear un espai dintre de Catalunya crear, sigui un lloc on passin diferents iniciatives orientades a promoure tota la tecnologia 5G com una tecnologia facilitadora, com comentàvem, de promoure l'acció conjunta de la ciutadania, dels centres de recerca, de la indústria, de les administracions públiques amb l'objectiu de crear nous productes, de crear nous serveis basats en la 5G. I, a més, de forma paral·lela, totes aquestes accions també que estem desenvolupant dintre de l'estratègia 5G de Catalunya, el que pretenem és que ajudin a impulsar i accelerar el desplegament d'aquesta tecnologia arreu del territori gràcies a la identificació, ser capaços d'identificació de casos d'ús que puguin ser d'impacte i, per tant, que passin que a les operadores els sembli interessant desplegar 5G per poder oferir tots aquests serveis. Destacar també que els operadors van començar, els operadors que van adquirir la llicència de la banda de 700 MHz, que és la banda que majoritàriament s'està desplegant actualment i que és la que porta associada obligacions de desplegament al territori,
van començar a desplegar l'any passat, 2022, ja van fer grans desplegaments durant l'any passat, aquest any 2023-2024 les previsions també de desplegament són molt importants i tot això ajudarà a que la tecnologia 5G arribi al territori. Estem en una primera fase de desplegament de la tecnologia 5G, que es diu tecnologia non-standalone, és a dir, encara necessita de la 4G per fer tota la part de la senyalització, encara que la 5G sí que tota l'ample de banda ja l'utilitza en 5G. La previsió és que al final d'aquest any, principis del que ve, es faci una actualització de tot aquest desplegament de NSA, non-standalone, a SA, per tant, que tot sigui 5G. Per tant, començarem a oferir aquestes funcionalitats de més baixes latències, especialment ja podran oferir-se perquè tot anirà amb la... amb 5G directament, amb standalone. L'estratègia 5G també està ajudant a dinamitzar econòmicament el territori, fomentar la innovació arreu del territori, i fet que ajuda, està ajudant a millorar la competitivitat de les empreses arreu del territori, creant, perquè estan creant aquests nous productes i nous serveis basats amb la 5G, ha d'ajudar també a formar, a retenir i atraure talent i evitar, per tant, el despoblament d'algunes zones de Catalunya, que és un problema molt important que tenim, ajudant a la vegada també a reduir l'escletxa digital al territori amb l'acceleració d'aquest desplegament de la 5G i de la fibra associada. A més, com ens hem vist els darrers 3 anys, no?, amb el context de la pandèmia del coronavirus, encara es va fer molt més evident la importància de les diferents tecnologies digitals avançades per poder garantir el teletreball i entre elles claríssimament, no?, les tecnologies de connectivitat, el desplegament de fibra, el desplegament de 4G mobilitat, doncs va ajudar a poder garantir tot aquest teletreball. I en aquest sentit, bueno, la importància que tenim dintre de, o que veiem que d'aquest àmbit de la transformació digital, òbviament la importància de la implementació de totes aquestes diferents tecnologies digitals avançades en tots els àmbits socials i econòmics és vital i en aquest sentit la 5G tindrà un paper molt important. Per finalitzar, us volia ensenyar vídeo. Sí, has de clicar. Ara li dono el play, a veure si ara sí podeu veure, no? Perfecte. Revolucionaris i revolucionàries, benvinguts a una nova dimensió. Una nova revolució, no només tecnològica, sinó econòmica i social. Perquè la revolució no s'atura i l'oportunitat d'explorar nous límits és avui més viva que mai. Perquè és molt més que mobilitat. És garantir la teva seguretat en moguis com en moguis. És molt més que ciutats connectades. És repensar la manera de viure. És més que salut. És que cap obstacle t'impedeixi avançar. És més que agricultura. És cuidar la terra i tornar-li allò que t'ha donat. És molt més que entreteniment. És viure l'emoció siguis on siguis. Perquè 5G és més que tecnologia. És més que una revolució digital. Revolucionaris i revolucionàries, benvinguts a la 5a revolució digital. Catalunya, 5G World Capital. More than a digital revolution. Generalitat de Catalunya. Perfecte. Pues bueno, realment, per tots aquests aspectes que també heu vist aquí en aquest vídeo, realment, com ens agrada recordar des del departament, estem convençuts que Catalunya serà digital o no serà. Moltes gràcies. Perfecte. Bueno, doncs això. Moltíssimes gràcies a tots per la vostra presència. Crec que ha estat 4 hores molt, molt intenses. Esperem que hagi sigut del vostre interès. I que realment, bueno, també el que quedem, i el tema de les àrees ho expliquem d'aquesta manera, perquè també volem, com que la majoria, tots sou del sector públic i molts d'ajuntaments i consells comarcals del territori, doncs que us convidem a que visiteu el lloc web de les àrees, recordo, areas5g.cat, perquè veieu en l'àmbit on estigueu vosaltres quines són les entitats que estan en aquella, si no les coneixeu, les que formen part de la governança, i adreçar-vos a elles per veure com podem col·laborar i identificar diferents oportunitats i reptes que tingueu amb els àmbits, que estem treballant en tots els àmbits, no? Comentava, no? Des d'agricultura, ramaderia, mobilitat, i per tant estarem encantadíssims de que contacteu amb les àrees i a veure quines possibilitats podem fer amb tots vosaltres. Doncs això, moltes gràcies per la vostra assistència
I esperem que hagi sigut d'interès i qualsevol dubte que tingueu, us convidem a que us adreceu a les àrees i allò us podrem donar resposta amb l'àmbit de la 5G. Moltes gràcies a tots.